Bé, en primer lloc, bona tarda a tots i a totes. Sigueu benvinguts en aquesta primera sessió del cicle de conferències que durarà 3 setmanes, si més de cada setmana, doncs aquesta, o la setmana que ve i l'altra, 7, 14 i 21, que té el nom de fer front a l'extrema dreta. Ja sabeu que aquestes tres sessions estan en context de... s'han aprovat o s'han planificat en el context de la taula de mobilització de Tarragona, que és una entitat en la que hi ha diferents organismes, concretament en aquest cas està Òmnium, està Assemblea, està el Consell per la República, està els CDRs, està la Tercera Joventut, i està ara, l'Assemblea de Represaliats i recordo exactament la segona. Assemblea de Represaliades i Activistes. Molt bé, perfecte. Doncs, per tant, és a dir, doncs, en aquest context és en el que hem organitzat aquestes xerrades. La primera sessió la farà el Javier Rius, que tenim aquí darrere, desxifrem l'extrema dreta al segle XXI. El Javier Rius, ara parlàvem, és moltes coses, és periodista, és activista, és mestre, i és una persona molt vinculada als moviments socials i a l'estudi dels conflictes internacionals i del feixisme. Per tant, és a dir, doncs, dit això, fetes les presentacions, no em queda res més per dir, sinó que el context en què estem avui, tant a nivell nacional, o català, o espanyol, com a nivell internacional, amb el conflicte de Palestina, del qual ell també, des del punt de vista de la seva especialització, és gran coneixedor dels països àrabs, doncs parlar de feixisme, parlar de l'extrema dreta, em sembla que és molt adequat. Ell farà la seva exposició, ja ens explicarà una mica la seva metodologia, tindrem moments per intervindre, si així ho considerem, i per tant, és a dir, doncs, donar-vos, insisteixo, les gràcies per ser-hi presents i doncs, desitjar-vos una bona estona. Gràcies. Disculpa, digue'm una foto, perquè faré un tuit aquí un moment. Sí. Fes-ho amb el mòbil mateix. Sí. I ha fet una foto del grup i t'ha agafat a tu del perfil o el dolent, no sé quin. Vinga. Ara d'aquí una estona. Bé, moltes gràcies per convidar-me, és un plaer estar aquí a Tarragona. Tinc aquí un guió, llavors parlaré de la ultradreta a Catalunya, Espanya, Europa, i més enllà que d'aquí una estona fem un col·loqui, si voleu interrompre per dir, escolta, però aquest grup, és a dir, perquè si m'heu de fer un, teniu un dubte d'aclariment, si m'ho feu quan estiguem al col·loqui, doncs podeu tallar en qualsevol moment i... per aclarir-ho. Tinc un guió que intentaré seguir, però potser ara ja començo no seguint-lo, perquè tu deies com està avui el dia, jo ara estava whatsappant amb el Miguel González del País, que ha fet un altre llibre sobre Vox, un sobre Vox com a negoci, que ahir va estar davant de Ferraz a la sede del PSOE i va fer uns vídeos. Avui també hi ha un vídeo de David Melero, un periodista freelance, a Twitter, que va filmar ahir davant la seu del PSC de Barcelona, que hi havia l'unió de l'extrema dreta, perquè deia Miguel, democràcia nacional, i després la Isabel Medina Peralta, aquella noia neonazi de Madrid, que en un acte al cementiri de la Almudena, per allò que deia el judío és el culpable, dic, Medina Peralta ha vuelto i està convocando a anar a la seu de Vic, li deia, si haces un vídeo vas a tener lo mejor de cada casa, li deia, perdó. Amb la qual cosa estem en uns moments, doncs, molt complexos, no? I a més, com diré d'aquí una estona, l'ultradreta a Espanya és diferent a la d'Europa, perquè el motiu central no és el rebuig a la immigració, que també, ni Europa ens treu sobiranies, sinó Espanya és una, no 51, és una ultradreta diferent. Abans sempre havíem dit que l'estat espanyol era una excepció perquè les dues forces polítiques que van emergir a final del segle XX a Europa, l'ultradreta, el Front Nacional, tal, i els verds, no tenien representació.
A Espanya i a Catalunya mai hi ha hagut un diputat verd que pel seu partit ha tingut escó al Congrés, al Parlament de Múrcia o al Parlament de Catalunya. Només han tingut escó quan anaven Izquierda Unida, a Podemos, a Esquerra Republicana, al PSOE, al PSC, a Iniciativa per Catalunya, que va dir, vale, posem, i jo que tinc els poders notarials, si és un vídeo, jo que tinc els poders notarials de la facció aquesta verda, diré que l'Iniciativa, que el PSOE, que Esquerra, que tal, que Esquerra fareu en coalició amb els verds, amb l'Alternativa Verda, amb el Grup Verde, si em poses a mi, de tres perquè surti diputat. O de tres perquè surti regidor. I si m'anem a haver-hi regidora verda amb Esquerra Republicana de Barcelona, un diputat se'l puntal, però mai hi ha hagut, i ara els verds estan en Podemos, amb Ecuador, vale? Bueno, vam sumar. I jo no sé per què no hi va haver mai un diputat verd. Hi havia unes lluites caïnites brutals i això. I l'altra dreta era igual perquè les lluites caïnites entre les dues falanges, que el Tribunal Suprem va tenir que mediar quina era la veritable falange de les dues o tres que hi havia. Les baralles entre els diferents grups eren les mateixes lluites caïnites i no hi havia grups, no hi havia un partit ultra, diguem, des de que Blas Piñar, que va ser diputat el 1979, el 1982, doncs que hi va perdre l'escó. Ara faré un comentari, i que no se m'enfadi la meva jove de la sala, ara dic Blas Piñar, a mi em truquen molt, m'escriuen estudiants de periodisme i de polítiques per fer treball sobre ultradreta. I una cosa que és agotadora, diuen, qui era Blas Piñar? Qui era Tejero? Dic, ostres, almenys aquí la majoria. Em va passar fa uns dies, deixem que expliqui anècdotes, una becària d'un mitjà audiovisual que estava a Barcelona, pensava que em volia entrevista, diu, no, és que és pel meu treball. I li pregunto, bueno, Vox, no, Vox dice que Franco hizo cosas buenas, com que? I diu, Vox, tal la paga del 18 de julio, que el vostre pare deia, ja ha cobrat el 18 de juliol. I diu, què és el 18 de julio? El golpe d'estado, però no fue el 23F el golpe. I això una feia quart de periodisme i va ser dir, aquí si parlo d'història sagrada, sabeu que és Blas Piñar, no? Perquè això cansa molt quan vas a fer xerrades. Doncs des de Blas Piñar no hi havia hagut un diputat verd, un diputat feixista al Congrés dels Diputats. Blas Piñar, que tant com fos en Fuerza Nueva, com després amb una reencarnació que va ser Frente Nacional, que també liderava ell, va tenir uns candidats jovenets, que eren un tal Josep Anglada de Vic, molt eixelebrat, un altre molt sèrio, molt plat, que era un estudiant de dret que es deia Juan José Izcorbe Torra. Juan José Izcorbe Torra és el diputat de Vox per Barcelona, vull dir, aquests estaven amb ell, no? Des de llavors, quan Fuerza Nueva se'n va a la... es dissol, a part van una cosa que es va dir Frente de la Juventud, que no és el Frente de la Juventud, de Juventudes. Era un grup que volia fer acció directa. I un d'aquests nois de 20 anys que feia acció directa, que és un tal Juan Carlos Segura Just, que ha sigut diputat al Congrés de Vox per Barcelona fins fa uns mesos, ara no, ara regidor de Santa Coloma, que recordeu que el Rufián li va retreure les seves dues joies, que és que el van detenir per una cosa profètica, que va ser anar a cremar la figura de cera del rei Joan Carles al Museu de Cera de Barcelona. Dic que potser va ser profètic, no? Vull dir, potser com profeta, cremar la figura del rei en l'any 82, però el 80 el van condemnar un any de presó per la sala en còctels Molotov a la seu de l'UCD, el partit d'Adolfo Suárez, el que va fer la transició. Vull dir que alguns dels que estan ara a Vox doncs eren d'aquests jovenets. No vengo a l'art de mi llibre, però per exemple el següent llibre que he fet ara últimament sobre Vox és El retorno de los ultras que nunca se fueron, perquè alguns de jovenets estaven allà, altres estaven al PP com a mal menor, no? Però diguem, des que Blas Piñar doncs en perd l'escó al Congrés, no hi havia diputats ultras. I es deia que a Espanya era poc, no hi havia sentiment racista a Catalunya. I és que una cosa que és certa. Després dels atemptats de l'11 de març de 2002 a Madrid als trens, que hi ha 200 morts, no va haver-hi a Madrid cap atac amb una mesquita, cap atac amb un locutori de marroquins, cap atac amb una vivenda de marroquins. I això és molt lluable. I després dels atemptats del 17 d'agost
de 2017 a Barcelona i Cambrils. No, tampoc va haver-hi, si va haver-hi un rebot, que en parlem d'aquí una estona, que és Aliança Catalana que governa Ripoll, és un rebot. Però si ho compareu amb Alemanya, quan el 2015 arriben 1 milió de refugiats en poc temps, que la Merkel no els deixa entrar, que són majoritàriament sirians, molta gent amb estudis universitaris, vull dir, no gent que arriba sense un nivell cultural baix. A Alemanya cada setmana hi havia 2 o 3 atacs a l'alberg del poble aquest que hi ha en l'alberg municipal, estan dormint 70, en aquella escola, i cada setmana hi havia 2 o 3 atacs, i aquí afortunadament no n'hi han, vull dir, no n'hi han hagut. Comentaré ara, me'n vaig al present, 2 atacs que sí que hi han hagut ara, per exemple, va ser el que es va jutjar la setmana passada a Barcelona per la campanya contra la mesquita, l'oratori, eren uns baixos, del... Perdoneu, estic refredat, em vaig fer la prova del Covid i ha sigut un catarro d'aquests que han dit a temps. Doncs, de l'oratori del carrer Japó, que va començar Plataforma per Catalunya, ho liderava un que ara està a Vox, Jordi de la Fuente, però després ho va agafar Democràcia Nacional, i no sé si ho va veure gràcia dijous, em sembla, que va haver-hi un acord de conformitat, declarar-se culpables i pagar 10.000 euros, 3.000 euros segons cada un, i penes de màxim 2 anys i mig que no compliran. No? Una altra cosa que s'hi ha hagut ara també és la SAL, el Centre de Menors del Maresme, que està imputat un càrrec de Vox a Barcelona, Jordi de la Fuente Miró, regidor Sant Adrià i diputat provincial, i aquest està imputat amb això, però són pocs casos d'assaltar un centre de menors o així. Un va ser el 2017 i això ha sigut l'any 2019, el del centre de menors. Però afortunadament a Espanya no hi ha hagut ni a Catalunya actes d'aquest tipus, no? I això és possible, llavors es deia, potser la ultradreta no arrela, perquè aquí serem classistes o serem no sé què, però no serem, no hi ha aquest sentiment racista comparat com pot haver-hi a Alemanya, no? Vull dir que aquí, doncs pel que sigui, no arrela. I el sentiment ultra, aquí per exemple, va néixer a Vic amb Josep Anglada. Josep Anglada era aquest que havia estat a Portanova de jove i legalitza el partit Plataforma per Catalunya, primers de casa. I hi ha aquells vídeos de càmera oculta que no sap que l'estan gravant, que diu, mira, jo el franquisme la llevo aquí, però això ho hem d'oblidar. Jo he de ser més demòcrata que ningú. I llavors Josep Anglada s'oblida del tema del franquisme i diu, primer els de casa. I llavors es legalitza el partit el 2003, surt ell de regidor a Vic, aquí prop el Vendrell, algú Sarmengol, regidor a Cervera i a Manlleu. A Cervera va ser un cas curiós, un mecànic ex-militant d'Unió, la seva filla se'n va viure amb un marroquí, però s'enamora i se'n va bé, i llavors s'agafa una llauna de benzina i cala foc a la porta de l'oratari. Llavors encara que van donar una multa per la gent, havia fet el que calia i va entrar a casa. No? Vale. Doncs, llavors, el 2007, hi ha el fet que és que l'Anglada, en Plataforma treu 17 regidors a tot Catalunya, 4 al Vendrell, 4 a Vic, però Vic és la segona força política. I això genera un terrabastall. I el 2011, l'Anglada a Vic segueix creixent i passa de 4 a 5 regidors. Val? Llavors, s'ha parlat molt per què va passar això. I jo sempre diré, per exemple, mentre a Manresa, avui, hi ha dos regidors de Front Nacional, que és el partit inicial de l'Oriol, de l'Aliança Catalana de Ripoll. Si us perdeu, ho pregunteu, perquè, escolta, que em lio, ho pregunteu. Mentre avui a Manresa hi ha dos regidors de Front Nacional i un de Vox, una, que abans estava a Plataforma aquesta, inicialment a Manresa, on sí que hi ha hagut problemàtiques de carrer amb menors marroquins, l'ultradreta no tenia representació. En canvi, a Vic, que no hi havia problemes de carrer ni de res, l'ultradreta tenia representació. Per exemple, a Manresa ha passat, si aneu per prop de l'Ajuntament,
Doncs que la gent de tota la vida deixava la casa antiga i com per un moro no cal, perdó l'expressió, que jo dic magrebí, no canviava, no posava calefacció, no canviava les persianes, no arreglava el quarto de bany, no canviaven els baixants, perquè no cal i ja t'ho tenen prou. I llavors a la comba es comença a degradar, al final ja no va haver-hi, sigui romanès, sigui latinoamericà, sigui català tota la vida, sigui d'antic, tal, ningú vol estar en una casa, que el vàter perd aigua tal i qual, comença a haver-hi el fenomen de l'ocupació, bum, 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 i allò es degrada. I això passava a Manresa i en canvi l'hoteleta, no, en canvi a Vic, on estava tot molt endreçat. I, com ho diríem, i l'Ajuntament ho va fer bastant bé perquè et diuen que els immigrants a Vic viuen al Vic Sud, al barri de la Caia i al barri del Remei. I que la gent de Morella s'endins, Verge Santa, que hem d'anar a fer aquestes hores a comprar al Vic Sud. Vale? Però tu veus el barri del Remei, amb el que es va fer amb la llei de barris, jo li deia a un regidor, perdona, és que comparat això amb Manresa o amb els pisos de Salt, on hi ha la conflictivitat, això és Pedralbes. Vull dir, Vic estava molt bé a Vic, què va passar? Que és com neix a l'Anglada, amb sense bona força de Vic, i va obligar a fer un cordó sanitari, que si va ser un error o no un error, ho podem parlar després, o tal. Va passar que Vic, un alcalde que per mi és el millor que ha tingut Vic, Jacint Codina, perquè era una persona molt peculiar i amb els seus cantons foscos, vale? Va fer coses molt... Va dir, l'escola... Per què sabies que diria el Jacint Codina? Perquè vaig ser inspector d'ensenyament de Vic. Tu vas fer el model Vic? Sí. Jo explico'l tu, que no ho explico. Que a mi m'ha dit Pere Prat, alcalde de Manlleu, que ho vam començar a Manlleu, és mentida, model Vic. Ho vam començar amb el Jacint Codina, dos inspectors, Luciano Núñez, que era de Manlleu, i jo de Vic. Però a mi l'exalcalde de Manlleu em va dir, ho vaig començar jo, a Vic se m'ho van copiar. Ho van començar, però no veig que sí. Doncs, a Vic hi ha dues escoles del centre, que s'han convertit gueto de fills de marroquins, i es decideix tancar-les i repartir els nens de totes les escoles de Vic. El que és una... Va, a Vic hi ha un problema, que hi ha molta escola concertada religiosa. I la concertada té la veritat mentida de la cinquena hora quota voluntària obligatòria. I si la Carmeta es divorcia, se li mor el marit o tal, tal, la fundació li paga perquè no pot pagar la quota voluntària. Però clar, que ens vinguin al col·le de cop 30, jo dic magribins, 30 moros, pobrets, i no la paguen, això genera controvèrsia. I que la classe del meu fill hi hagi un marroquí no passa res, però ara n'han arribat 4. I això va generar, va ser una gran cosa per la cohesió i tancar aquest gueto, que ho expliques tu, que jo no anava enlloc, però va generar un sentiment de dir... Tal, no? A mi un dia... Si em permets, sí, és perquè si no els dic, després ho entendreu. El Cinto Codines, que era, efectivament era un alcalde molt peculiar, era d'Unió, precisament. És a dir, no era un perfil de polític social o socialista o dedicat, doncs, defensor de l'escola pública, etc. Però sí que era un home molt intel·ligent, era forner de professió, i molt intel·ligent. Llavors, doncs, van ser, estem parlant dels anys 80, i allà es va detectar de seguida un fenomen que després a Reus, jo com a inspector el vaig tornar a viure, i que a Tarragona l'hem viscut, i a tot arreu. Que és que quan comença a haver-hi un nucli d'alumnes no vinguts d'una més o menys mateixa procedència, i en aquest cas eren sobretot magrebins, els que als anys 80, als anys 80 hi eren, doncs el procés, si en un moment determinat és a dir, doncs tens un 3% no passa res, però si tens un 10% en molt poc temps, aquest 10% passa a ser un 30 o un 40% perquè la gent autòctona té tendència a marxar. Llavors, ahir, doncs, el tema era que com aconseguien amb la llei d'educació i amb la normativa que regula el tema, doncs, de la lliure elecció de centres, com aconseguíem que pogués, doncs, d'alguna manera frenar els guetos en els centres educatius. I aquest mecanisme va ser mitjançant un procés molt interessant que va ser que per un costat el Departament d'Educació fusionaria centres escolars, és a dir, Andersen, Escola Privada Concertada, Sant Miquel de Sants Públic,
en dos extrems de la ciutat, eren el mateix centre, per tant, si era el mateix centre, ja havia un cop triat el centre, ja, és a dir, doncs, la distribució ja corresponia al Departament d'Educació. I a més, resolíem el tema del transport a través del que l'Ajuntament doncs, va posar, que van ser transport públic per a tota la canalla, gratuït. I això ens va permetre redistribuir sense que, en un municipi petit, relativament petit, sense que hi hagués massa distorsions. Per tant, una mica això que es diu el model de Vic va començar d'aquesta manera, però amb fusió real, material, eren al mateix centre. És a dir, doncs, això no va ser fàcil i sobretot en les grans dificultats les entenc, sobretot en l'escola concertada, perquè, quan he posat l'exemple d'Andersen, Andersen era una escola cooperativa del CPEC, els que sou docents ja sabeu què és, que eren les escoles catalanes, etc., històriques. Llavors, clar, això no tenia res a veure amb el perfil d'una escola religiosa d'una ordre com les Carmelites de la Caritat, l'Escorial, etc. Són escoles històriques tradicionals de Vic. I per tant, és a dir, doncs, aquest fenomen, és a dir, doncs, ja dic, va donar un cert èxit que desgraciadament després hem intentat impulsar en altres municipis i no ha estat massa possible. S'ha quedat una mica amb una excepció. Doncs, i això potser va fer que l'Anglada, doncs, llavors passa un problema, hi ha un problema, perquè és a dir, com va poder ser segona força? Ah, no anava abans. Abans que la plataforma faci el salt de passar de 17 regidors a 67 el 2011, un dia quedo amb Esperança Esteve, que aquell moment era diputada del PSC al Congrés de Santa Coloma de Gramenet, diu, mira, plataforma és una cosa dels pobles i ciutats carlistes que es diu, sí, tu ets bona persona però ets de fora, aquest noi de quina casa és? No, ell està fora, ella no la saps, no, ella no és de Tarragona, que s'ha pensat, és de Constantí, no la saps. I portarà aquí 50 anys però tu ets bona persona com a, però ets de, no sé si ets de Tarragona. Sí, passa igual, sí. Bona gent ja de Tarragona. Doncs bueno, doncs em deia, això passa als pobles de la Catalunya carlista, a la Catalunya aquest és de fora, seria Vic i Avià. A veure, expliquem-ho. Tu quan arribes allà a la plaça, però deixa'm dir una cosa del Codina. El Codina, d'unió de solter, va morir fa dos anys, fa poc. Doncs, a la plaça entraves a l'esquerra, hi havia el forn. I a les 6 del matí es posava a fer el pa, soc d'unió, el nostre pa de cada dia donant un senyor. I llavors, a les 9 del matí, acabava la plaça i s'anava, després de donar el no, el nostre pare que era del senyor s'anava a administrar, no? Però no s'entenia amb els regidors de Convergència. Vale, era una guerra permanent perquè era com era ell. I llavors li passa que el primer mandat que entra a l'Anglada, el Codina en té 10 i la majoria són 21 regidors, n'hi falta un per la majoria absoluta. I com el Codina no tampoc sabia negociar amb Esquerra, amb el PSC, pactava amb l'Anglada, amb la qual l'Anglada el gin tònic és un problema, no de manifestar els serveis socials, convida a una cervesa un milions gin tònic a l'Anglada i demà dirà Codina, collons, això d'aquesta pobra dona ho has d'arreglar, la fotem! I el Codina ho arreglava. Però l'Anglada, clar, si explico això l'humanitzo l'Anglada, però es va empoderar. Llavors em deia l'Esperança Esteve. Això és que sí que és empoderador. Bueno, si és així, sí. Llavors, diu, la plataforma és una cosa d'aquests, diguem, d'aquests de la Catalunya interior, però ni Hospitalet, ni Santa Coloma, ni Badalona. Llavors venen les eleccions de 2011 i passa, bueno, què ha passat? Que quan el Codina es baralla amb tots els d'Unió, amb els de Convergència, i diu, no vull aquest, diu, em pots matar un, però no tots, doncs plego, no? Tienes, i plega. Llavors no tenen candidat i porten el Vila de Badal. I el Vila de Badal, el Duran Lleida li promet que si vas a Vic d'alcalde et posaré el número 3 o el 4 al Parlament, que és el lloc que li van treure el seu pare, perquè el seu pare, va crear unió a la masia del Cap. I el meu pare li vau treure l'escó al Parlament en l'època del Jordi Pujol i diu, ell, el Vila de Badal viu a Barcelona. Llavors, que ell visquen a Barcelona, se'n vagi a Vic, veuen que ve un de Barcelona i hi ha un senyor que és d'un terratinent però gairebé,
perquè té unes grans finques a Osona i a la Garrotxa, no? I llavors la gent del Vila de Badal no acaba, llavors va ser quan, bueno, és quan l'Anglada passa d'un regidor a quatre. Però llavors, quan el maig del 2011 hi ha eleccions, que passarà de 4 a 5, amb una entrevista al 9-9, diu, com l'Anglada va baixar, de 4 jo plego. I llavors va pujar i em va treure 5. Perquè molta gent el va votar perquè tot el Vila de Badal, perquè el tornés. Jo l'he tractat, bueno, és una persona, bona persona, pot ser campatxano, pot ser, bueno, segons com si li interessa, i no tinc cap cosa personal amb ell, no? Però deien, doncs, que a mi no el volien. Llavors va ser quan l'Anglada passa de 4 a 5 regidors, doncs llavors, ja quan l'Anglada, diuen que el Vila de Badal se'n va i diu, renuncio, i es va estar durant 3 dies que no sabien si l'alcaldessa seria l'Anna R, o si seria, al final va agafar ell una altra vegada l'alcaldia, però ell ho va fer malament perquè quan el Vila de Badal, la primera vegada, torno al 2007, treu 4 regidors, ve el Duran Lleida i fan unes declaracions que es dona la raó a l'Anglada. El Duran Lleida diu, i el Vila de Badal diu, Vic ha sigut generós donant els mínims vitals a aquesta gent. Els marroquins. Ara han de fer que compleixin deures. Això és donar la raó a l'Anglada, que els hi regalem pis, que els hi regalem el bono per anar al supermercat, que els hi paguem la llum, no? I la va cagar, no? I llavors, tornant a això del 2011, que jo vaig saltant, la plataforma passa de 17 regidors a 67 i en treu 3 a Santa Coloma, amb gent que no era de Santa Coloma, 2 a Hospitalet, en treu 2 a Manresa, a Vic en treu 5, bueno, i fa el gran salt amb 67 regidors. I llavors va passar que l'Anglada el veien com una persona maleducada, però que les diu com un campanar, o diu així, i va fer aquest. Però després va venir el procés independentista i va caure. A Vic hi havia aquesta gran paradoxa. Quan l'Anglada treia 3.000 vots el 2007, el 2011, 3.000 vots a les municipals, però a les generals en treu 1.000. I a les catalanes, com és? Perquè dels 3.000 que votaven a l'Anglada, primer els de casa, a fer fora els marroquins, n'hi haurà 2.000 que les catalanes votaran a Convergència, perquè primer els de casa i fer fora el Montilla, que no és dels nostres. És a dir, el de fora era el Montilla, que ens observa. És així, eh? El Maragall no era quasi dels nostres, però el Montilla no. Llavors, l'Anglada va fer l'intent d'entrar al Parlament, va estar a punt, no ho va entrar, per les seves contradiccions, però és un altre tema, i al Congrés. Llavors va venir el procés independentista i el tema dels de casa i el va ser més el tema identitari, si ets indepa o no ets indepa. I també perquè Plataforma va tenir molts conflictes interns, van expulsar l'Anglada pels diners, l'Anglada anava begut, era incontrolable, i coses que passaven amb el tema de la gestió dels diners, el van expulsar, llavors ens van imputar els regidors per intentar matar-lo, tot de coses que va haver-hi, i Plataforma es va enfonsar. Llavors ens trobàvem que no hi havia ultradreta a Espanya, afortunadament, el 2015. A nivell d'Espanya, he de dir, abans que entri Vox, que ara hi anirem, hi havia, deien, a Madrid hi havia ultradreta franquista, falangista, que es fan vells i estan morint, i incapaços d'evolucionar. Les dues falanges barallades entre ells, Democràcia Nacional, que era més jove, però Democràcia Nacional venia de València, que ara en parlarem. A Madrid hi havia aquesta ultradreta, la franquista falangista, que no entén res, que parla del comunisme, ara del perigo del comunisme, no té sentit. A València hi havia la violenta, no sé si aquí hi ha algú de l'escola que hi ha a Bulló, que era una de les entitats que convoquen aquest acte, però la violenta i el cas Guillem Guillot va ser un cas molt clar. La violenta, xula i anticatalana sobretot. I no es podia entendre amb la de Madrid, perquè aquí era el líder d'Espanya 2000, qui ho sap? El José Luis Roberto, que a part de ser, que era el secretari general tècnic d'aquí, qui ho sap? De l'Associació Nacional de Locals del Carnet. De la prostitució, vull dir,
fet ara l'estereotip molt, molt valencianet, doncs era... Perdona, em va dir una persona que diu, deia, si jo sóc advocat del, del secretari general del local del Tern, i què? I què? Són extremament dia, diu, són extranjeres, però estan bones, no? I el José Luis Roberto no amaga que les seves parelles havien sigut, diu, menos con esquimales, he tenido de todas. L'última que vaig parlar amb ell, la seva era lituana. Fa un temps abans la parella era colombiana negra, diu. Diu, no, jo no soc racista, perquè demà... S'ha dit, i és clar, com pots fer una ultradreta que ve del Blas Piñar, de la Falange, de l'Espanya Catòlica, amb un tio que és el president de la Secretaria General Tècnica de la Sobredició Nacional del Sindicat de Prostíbuls, no? Que ara ja no ho és. Però sobretot anticatalana. Anticatalana, que ja veieu que és un... Bueno, això passa... I anticatalana de muntar borroca i anticatalana de muntar, vull dir, crims, el cas Guillem Agulló, no? Lamentablement. I a Catalunya hi havia molta dreta més innovadora, entre cometes. I això, un cop l'Anna em va fer una entrevista i va posar com a títol això i semblava, a Catalunya hi ha molta dreta innovadora, semblava que la felicités. No. A Catalunya hi ha el senyor Clara que diu, deixem el Franco i el comunisme i primer els de casa. Vale? A Catalunya va haver-hi la llibreria Europa, que era el local de CEDADE, del grup aquest neonazi, que en parlarem potser després, que era un grup intel·lectual i va tenir la llibreria Europa, que és una cosa innovadora, no, no interès partidista, sinó intel·lectual. I, per exemple, a Barcelona va néixer el Casal Tramuntana, que va ser el primer centre social, com un centre anticapitalista, revolucionari, però feixista, com la Casa Pau italiana, que no va acabar arrelar, i això va arrelar a Madrid, més anys més tard, amb l'Hogar Social Madrid. No, que som ocupes, som anticapitalistes, però patriotes i d'extrema dreta, no? Però a Catalunya hi ve aquesta ultradreta així. Però un cop s'enfonsa Plataforma per Catalunya, hi ha un desert de l'ultradreta. Però llavors, en aquest context, hi ha un fet. Hi ha el tema del procés català. Ara no diré que el procés va despertar la bèstia, com ha dit el Pablo Iglesias. Però potser va ser l'empenta que li va ajudar a créixer, no? A créixer. El PP, hi ha molts sectors del PP emprenyats amb el Mariano Rajoy, perquè el Mariano Rajoy, quan governa el Zapatero, des de l'oposició recorre una llei de l'avortament, recorre una llei del matrimoni homosexual, i llavors quan el Mariano Rajoy guanya les eleccions el 2011, el novembre de 2011, han passat dos anys, i més enllà que la Constitució de les pronunciï un dia sobre si l'avorto o el matrimoni tal tal, tu pots derogar la llei, i no ha derogat cap llei. Aquest és aquest sector del PP on està l'Abascal, on està l'Esperanza Aguirre, on està el Vidal Quadras. No? I llavors hi ha un malestar de sectors del PP de Carrajoy, no fa, no està fent res. I llavors... Perdona. Llavors és quan hi ha sectors de, dos sectors de dos persones del PP, l'Abascal i el Vidal Quadras, que s'estan plantejant si muntar un altre partit o no. De l'Abascal hi ha un fet curiós. El 2009 l'Abascal era diputat del Parlament Basc, però que més salia amb el sector, diguem, de la Maria San Gil o de l'Esperanza Aguirre, per dir-ho d'alguna manera, l'Aguirre és molt diferent. Veu veure aquest dissabte o el diumenge les imatges a la sèrie de Ferraz, del PSOE, que l'Aguirre, en un acte que de fet era en Vox i la Calebor, dient cortamos la calle, ho diu la, la presidenta, els municipals se li quadren i se corta la calle. No? El sector, llavors, hi ha tot aquest sector... No, no, l'Abascal estava en aquest sector. I el 2009 li passen quatre coses. Que tu dius, que és a perd l'escó, quina putada, del Parlament Basc. La dona tenia un bar de musical i tal, i li quiebra. Li embarguen la casa perquè estava com a fiança, com a garantia, i es divorcia. Llavors, com és que es troba... Mira, llavors, l'Esperanza Aguirre li diu, vente para Madrid, i li posa primer el director de l'oficina madrilenya de protecció de datos, i després quan això es tanca, de la Fundació del Mecenazgo i Patrocinio Social, amb un sou de 5.800 euros al mes. Llavors, quan l'Abascal s'ha quedat així, amb una mà de veïna darrere, abans que l'Aguirre el rescati, fa una mica com l'Scarlett O'Hara, quan el viento se llevó, mai més, nunca más volverá a passar hambre.
I l'Abascal des de llavors sempre ha estat cobrant un sou com a mínim de 5.000 euros. Llavors ell crea la Fundació de Naes i aquí coincideix amb una colla d'ex-soldats de la COE, les Boines Verdes, o les operacions especials. I a la colla de les Boines Verdes, quan ja s'està acabant la mili, no militant sinó gent que demanen fer l'any de mili a les Boines Verdes, a les operacions especials, i on tal Javier Ortega Smith, i amb un grup de companys de la seva promoció, se'n van al País Basc a fer d'interventors del PP a pobles on no hi ha militants. Però tres tios de les COE se'n van a un poble a les eleccions autonòmiques o així. Som, buenos días, som els interventores del PP com un acte de patriotisme, tal, tal. Llavors serà quan coneixen l'Abascal i hi ha un getting love molt ràpid de seguida. Llavors aquests grups de les Boines Verdes, que és el Ortega Smith, muntaran DNAES, que és la Fundació per la Defensa de la Nació Espanyola. I llavors, mentrestant hi ha el Vidal Quadras, Alejo Vidal Quadras, que li han fet la patada per arriba al PP. La patada per arriba vol dir que molestes, t'enviem al Parlament Europeu. I és vicepresident del Parlament Europeu, perquè Vidal Quadras no està d'acord amb el pacte del Majestic, ni està d'acord amb els pactes amb el Pujol amb el PP, ni amb la immersió lingüística, ni amb res. I llavors el Vidal Quadras i el Abascal es plantegen en el 2013 fer un partit. Que no s'ha de dir partit, si Podemos que ja surt, no es diu partit, i Ciudadanos hem de buscar un nom, no ho sabem, tal, tal. I llavors, poc abans de les europees de 2013, amb el Vidal Quadras encara vicepresident del Parlament Europeu pel PP, però sabent que ell no repetirà, que el posaran de suplent, que ja no anirà de número 4 a la llista, número 3 i tal, planteja. Llavors és quan l'Ortega Smith demana a tres companys seus, d'aquests que anaven a fer interventors a països, a pobles que no hi havia militants del PP, a les eleccions com un acte de defender Espanya, legalitzen Vox, perquè des del Ministeri de l'Interior el Mariano Rajoy, o no, governa el Rajoy, no sé qui era el ministre en aquell moment, com ho has de legalitzar el Ministeri no vegi que és una decisió del PP i comenci a demorar que l'article tal està mal, canvi els estatuts, perquè no arribi el mes de febrer o almenys quan ja s'han de fer per comparèixer per presentar-te a les eleccions de maig, no? A les europees, i legalitzen Vox. Llavors l'Abascal, quan ja n'està legalitzant, diu que deixa el PP, però Vidal Quadras seguirà fins a l'últim moment com a vicepresident del Parlament Europeu. Llavors Vox no queda, llavors aquella candidatura tu la mires i no és ultradreta perquè d'immigració diu només qualsevol partit lliberal europeu o conservador. Hem d'ajustar el flux amb el mercat laboral. Hem de mirar que el procediment d'asil sigui àgil per evitar que falsos refugiats s'ho demanin. Era un partit, diguem, liberal conservador. Ara, amb Espanya és una, no 51, i no l'avortament. El que passa que en unes eleccions europees el no l'avortament no és el teu tema i Espanya és una, no 51, hem d'acabar amb l'estat autonòmic, no és el teu tema. Però el programa electoral de Vox, del Vidal Quadras, era un partit conservador, liberal, vull dir, no era res de l'altre món. Llavors, per molt poc Vox no entra i li retreuen, a l'Abascal li retreuen el Vidal Quadras, que no hem entrat per culpa teva perquè tu has sigut com a vicepresident del Parlament Europeu pel PP fins l'últim dia i has donat la imatge de partit casta. Com el Mariano Rajoy no em posarà a la llista, doncs vull un altre partit. En aquell moment no se sap que la campanya d'un milió d'euros i els vocals i tot i el sou de l'Abascal de mig any ve de l'exili iraní. En aquest cas el sabeu o no? No us parlem. Us sona així? A veure, el Khomeini es carrega el 79 en el Xa. També hi ha els mujahidins comunistes. En la que el Khomeini té el poder es carrega els comunistes. Els mujahidins comunistes que estan en contra del vel, bum, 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 se'n van a l'Iraq. A la primera guerra, a la guerra d'Iran-Iraq, els mujahidins comunistes iranians lluiten amb el Saddam contra el Khomeini.
Llavors, quan arriba la guerra d'Iraq de març de 2003 del George Bush fill, la CIA pacta amb aquests exmujahidins comunistes que es mantinguin neutrals i no vagin a defensar el Saddam, i com són intel·ligents diuen, doncs mantirem neutrals. Llavors, passat el 2003, la majoria, la CIA i tot, ja fan que se'n vagin a Albània, França i no sé quin altre país, que se'n vagin, però ells demanen que se'ls tregui de la llista de grups terroristes amb el Departament d'Estat dels Estats Units i amb el Parlament de la Unió Europea. I el que gestiona que la Unió Europea els tregui de grup terrorista és Alejo Vidal Quadras com a vicepresident del Partit Popular. I quan els treuen de grup terrorista, demanes el que sigui. Llavors, uns anys més tard, quan el 2013 Vidal Quadras crea un partit, aconsegueix 1 milió d'euros de, es diu el Consejo no sé què diran, o el Santiago Mujeridins, no? Això ho va publicar El País el desembre del 2018, quan Vox fa el salt, no? Perquè tota la gent que marxa de Vox aquells anys diuen el tema de diners. De dónde sale el dinero? I com és que es cal com un sueldo de 5.000 euros? Tots diuen el mateix, els diners han sortit d'allà. Però bueno, això ara és irrellevant, però amb el que comentarem després del tema econòmic de Vox. Com vaig de temps, m'estic enrotllant, perquè jo m'enrotllo amb una persiana. Bé, llavors, Vox comença la travessia del desert el 2000... No entren, expulsa el Vidal Quadras, o bueno, l'acaben fent fora, i tota la gent que està a Vox en aquells anys es queixen tots un tal Juan Jara, que va ser vicepresident, que ha sortit de Salvados diverses vegades, que Vox és el negoci de Abascal. Jo com a vicepresident era el Juan Jara. No conocía las cuentas, no sabía el sueldo de Abascal, era vicepresidente. I doncs diuen que surten els diners. I la gent està marxant de Vox pel tema aquest. Però Vox anava de fracàs en fracàs, vull dir, traient tants vots com la falange. Res. Llavors, què passa el 2015? A Espanya hi ha la figura d'elecció o acusació popular als judicis. Una cosa és la fiscalia, una cosa és l'acusació particular, la víctima, que es paga un advocat, i si el fiscal demana 5 anys de presó i 20.000 d'indemnització, l'acusació particular demana més presó i més indemnització, i l'altra és la popular, que va sortir després del tema del morts, pel tema de la colza, allò que va haver-hi, que és que l'Ajuntament, el col·legi professional, les entitats de... poguessin presentar-se en nom del poble, que està molt bé. El que no estava previst era que això pogués fer un partit polític. Però bueno, com la llei no ho prohibia, el que no està prohibit es pot fer. Llavors, l'acusació popular que l'exercia sempre era manos límpies, que va aconseguir coses difícils, com seure, recordem, a la infanta Cristina com acusada amb el cas Urdangarín. Sigui per això, o sigui, possiblement va ser per això, el de manos límpies, el Miguel Bernat, també en aquest llibre d'elecció de la cronologia, també va passar les gestes de Força Nueva i de Frente Nacional amb el Blas Piñar. Vull dir, no, Miguel Bernat, perdó, no va ser el líder de Força, de Frente Nacional, de la Juventud de Frente Nacional amb el Blas Piñar, el que seria l'advocat líder de manos límpies. Llavors, quan hi ha la consulta, a veure que em lio, de la del 9N, del 2013, ho dic bé, o va ser el 14? 14. Del 14, l'acusació va ser manos límpies. També va dir, si fos un sindicat de policies i Vox, però es decideix l'audiència al TCJ, no sé com va anar, va dir que l'acusació lideraria manos límpies. I explicava a Vox que no es costa aconseguir els 5.000 euros, que això no és, no era dir, deixa'm 500 euros, deixa'm 1.000, però quedava eclipsat Vox per l'acusació que feia manos límpies, que tenia millors advocats, pagava les fiances immediatament, llavors hi lideraven. Llavors, quan desarticulen manos límpies com un d'això d'extorsió, és a dir, anar a una empresa o amb un d'això, o em dones 30.000 euros la setmana que ve, o posaré una querella que et quedaràs, se't traurem els calçotets. És legítim que a mig judici l'acusació digui, fem un pacte de conformitat, tu em dones, tu indemnitzes aquell, em dones, pagues a mi tant de tal, i retiro, això és legítim. Però dir,
o quedem amb una benzina d'aquí a la P7, a tal, a l'àrea del Medo, i em dones 40.000 euros, em poso una querella la setmana vinent que et cagaràs, això és extorsió. Llavors la desarticulen. Llavors l'Ortega Smith es troba amb l'espai lliure i comença a comparèixer. I l'Ortega Smith qui l'ajuda? El Jorge Buxadé, advocat de l'Estat. El que ara és el número 2 de Vox, que és el Buxadé, que és Calveta. Què pot fer com a advocat de l'Estat? Per això no t'has de querellar, t'has de querellar contra el director general de no sé què per aquesta partida. Per això ara t'has de querellar contra no sé qui. Per això t'has de querellar contra el no sé quantos, perquè l'advocacia de l'Estat és qui ha de tutelar que les administracions funcionin bé. Amb la qual cosa el Buxadé sabia qui és la part. Els que ara estan amb el tema aquest que s'està discutint de, com se diu, l'oferta, saps? I el tema... Això t'has de querellar contra aquella, has de buscar aquella partida que es va posar per aquí. Llavors Ortega Smith comença a posar les querelles, que van al jutjat 13 de Barcelona, un jutge bastant conservador, i comença a fer la bola. Llavors, quan hi ha el jutjat 13, hi ha l'audiència nacional i hi ha tot, quan comença, abans del referèndum del districte, així és, no, i després ja del referèndum de l'octubre, l'Ortega Smith, és a dir, la fiscalia no fa declaracions a la premsa, però l'Ortega Smith a la cama deia, ay, no me quedo porque el juez tal tal ha estimado que se plantea rebelión y sedición. Llavors l'Ortega Smith comença a fer quota del telediario i comença a agafar aquest espai i a fer quota de telediario. Llavors va ser quan, ocupant aquest espai, Vox agafa. Llavors tenim una ultradreta que la que hi ha aquí, que a diferència de les europees que ara parlaré, no és per la immigració per Europa, que també em segueix, sinó sobretot perquè Espanya és una, no 51. És a dir, comparem la Lliga Nord, l'Humberto Bossi, en el 97 va fer el referèndum de la independència de la Padania. Itàlia en roba, es val. Van votar 5 milions de persones. Què va passar? Res. Ni el van imputar ell, ni després en el director de l'Institut Municipal d'Educació de Tarragona per uns locals, i què cuesta abrir los locales, la fotocopiadora, el aire acondicionado, com anaven dient, que val tenir un centre psíquic obert, i les senyores de net, recordeu, no, d'aquestes cases, res, no va passar res. Doncs llavors, aquí, van venir totes les causes que hi ha ara, ja són bons beneficis. Llavors, el desembre de 2018, vale, abans, el maig de 2018, es condemna el PP, com ho diré la paraula, d'això subsidiario lucrativo de la trama Gürtel. Hi ha la moció de censura, en aquell moment Convergència decideix votar la moció de censura i s'hi mateix Pedro Sánchez. La moció de censura que li fa Pedro Sánchez a Rajoy. A Andalusia governava la Susana Díaz amb Ciudadanos. Ciudadanos diu que com el PSOE ha pactat amb l'enemic d'Espanya, perquè ha pactat amb... En aquell moment era Puigdemont, era Artur Mas, encara em sembla, no sé si... Era Artur Mas, era com ha pactat amb els enemics d'Espanya, doncs... O era Torra, em sembla. Sí, sí, sí. Era Torra. Com ha pactat amb els enemics d'Espanya, jo soc dislèxic, la Rosa Díez, la socialista, anava a dir la Susana, fer del suport de Ciudadanos. Queda governant en minoria i convoca eleccions. Pensant que tal, tal. Vox no sortia a les enquestes. Vox no sortia a les enquestes. Perquè no partit. Vox diuen si es presenta. L'Espinosa de los Monteros diu no ens presentem perquè com estem contra l'estat autonòmic hem de ser coherents. Va, presentem-nos. S'hi presenten i treuen 11... Sembla un confoc, si va ser 11, el Parlament de Catalunya i 12 andalús. 12 diputats. Llavors comença la foto de Colón, el trifatxito, tot allò, i és que Vox, Ciudadanos i PP sumen per desplaçar els governs d'esquerres. Ja comença la cosa imparable de Vox. Llavors aquí teníem aquesta ultradreta diferenta que és sobretot no l'estat autonòmic,
però Puigdemont a prisió i ara Pedro Sánchez també, que també té temes del PP, però com va dir el PP, el Feijó tampoc s'ho creuen, perquè li va dir el Feijó si volia derogar la llei de l'avortament i va dir que tocant allò de si les dones poden avortar, que ell la llei de l'avortament li sembla bé, o el matrimoni homosexual. Llavors Vox té el que va recórrer el Rajoy front al Zapatero de la llei de l'avort, el matrimoni homosexual, bum, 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 i el tema de, sobretot, Catalunya. Llavors, el tema d'Europa, si el Buixader deia, recordo quan a les eleccions del Parlament Europeu que hi va entrar de diputat, que Europa no es debe decir el tamaño de las jaulas de las gallinas ponedores. És com dient, que Europa ens ordena coses d'aquest tipus, però Vox va sortir així. Mentrestant, a veure, sí, perquè vull passar a Europa de seguida i a l'Aliança Catalana, perquè m'enrotllo. Mentrestant a Vox, què va anar passant? Ara va sortir la Macarena Olona, que no roben, tal, tal. A Vox funcionen d'una manera molt peculiar. Quan el 2019 s'han de fer les llistes, decapiten a la gent que havia defensat Vox durant el procés, que convidaven a sopar l'Ortega Smith, i no sé si heu vist aquells vídeos de l'Ortega Smith, Pedro Brindis de Acuña, de los Tercios de Flantes, un buen hijo para cerrar los saps por espada, un diuen, bueno, que aquesta gent se'ls carrega de tots i agafen els paracaidistes. Paracaidistes no vull dir les coses. Paracaidistes diu quan una persona que viu a Madrid diuen tu has de ser candidat tal. Posen, per exemple, un de les coes, el Tomás Fernández Ríos, un de les coes de l'Ortega, dels que van crear Vox, l'Ortega Smith, candidat per Huelva, i per Huelva no tiene nada. A l'altre de la COE, Julio Trilla, el passen per València. La Macarena Olona, que l'acaben de fitxar, la passen per Granada, i de Granada hi és Madrid i Alacant, els seus dos llocs, no? El Pedro Fernández, que era aquell advocat que feia de suplent de l'Ortega Smith, doncs regidor de l'Ajuntament de Madrid, però diputat per Saragossa, quan no hi tenia res. I això genera un gran malestar dels clubs. Però a més, quan amb les municipals i autonòmiques, que sabeu que van ser amb dos mesos de diferència, llavors Vox demana que els diners que donen els parlaments autonòmics pel grup municipal i els ajuntaments pel grup municipal s'han d'ingressar en un compte a Madrid de l'Ortega Smith. I amb aquests diners nomenen un comissari polític que et dirà el que has de votar. A més, com Vox no reconeix les autonomies, no hay el presidente de Vox en Andalucía, no hay el presidente de Vox en Castilla y León, perquè no ho reconeixen. Llavors és el comissari polític qui ho decideix. Això va sortir molt als llavors, els diners anaven a Madrid, ara explicant la Macarena Olona, que 9 milions d'euros han anat a la Fundació Disenso, que és la fundació que té Vox, i a Dizona Comunicación, que ho té el fill del Juli Ariza d'Intereconomia, que s'han desviat d'aquí. Per cert, la Fundació Disenso, cada partit té la seva fundació. És legítim. Però els diners que ha rebut Disenso diuen que superen el que rep totes les altres fundacions, no? Però els estatuts de Disenso diuen, no diuen que el president de Vox serà el president del patronato de Disenso. Diuen que el Santiago Abascal Conde és el president vitalicio de Disenso. Perquè, com he dit jo, nunca vas volver a passar hambre, no? Per si acaso. Doncs llavors això va acabar patant quan a Extremadura els quatre diputats regionals de Vox retiren els poders per no tenir cap mida els diners, els expulsen, no hi ha hagut tot de culebrons. No és per què vaig fer la prova i una altra vegada, sempre que m'ha de canviar. Doncs i això va generar la legislatura passada municipal que la meitat de regidors pleguessin. Van haver-hi 9 candidatures alternatives d'exboxeros i no s'han menjat, no han tret res, no? Però quan explica ara la Macarena Olona que he descobert que Vox és una secta, no? És que és així, Vox funciona d'aquesta manera. A més, Vox, els estatuts que té, té el comitè executiu. Però llavors creen un organisme que és el CAP, Comitè d'Acció Política, que el primer formaven 7 persones, i el Comitè d'Acció Política, que reuneix els dilluns, que presideix el Buixader, que eren en Ortega Smith, el Buixader, Iván Espinosa de los Monteros, l'Abascal,
I un representant de comunicació, que no diuen qui és, que era el Quico Méndez Monasterio. Ara també se'n parla molt, perquè el Quico Méndez Monasterio és el que diu la Macarena Olona, que es queda, que rep, que s'està quedant els diners. El Quico Méndez Monasterio, el que cito, ara no me'n recordaré l'any, ho tinc aquí, va ser el Quico Méndez Monasterio, va ser el 1996, número 4, al Congrés de Diputats per Madrid, i el 99, número 3, al Parlament Europeu per Aliança de la Unió Nacional d'Inestrillas, que després, quan l'Inestrillas per tema de drogues desapareix i fuga a Sud-amèrica, ho va passar a liderar Pedro Pablo Peña, el d'Aliança Nacional, el que diu que és nacional socialista i amb mucha honra. Què passa? Pedro Pablo Peña venia el 12 d'octubre a Montjuïc a Barcelona fins que li van dir que es passava de volta i es van barallar amb aquest tema. No? Doncs el Quico Méndez Monasterio va anar número 3 al Parlament Europeu per aquest, vale, i era algun els que manaven. Llavors Vox, que va dir que feien primàries per generar la casta, primer suprimeixen les primàries a les llistes, és quan decideixen posar per aquella llista gent de Madrid que l'envien a Huelva a capçalar, i després suprimeixen les primàries pels les executives provincials. Es nomenen des de Madrid. Però a més té una particularitat, que mentre el Feijó ha estat votat, quan el Pablo Casado plega pel que va passar, es proposa el Feijó, va al Congrés Extraordinari i té el 99% dels vots dels compromissaris. Però és que els estatuts de Vox diuen que si un candidat, és a dir, s'han d'aconseguir uns avals, telemàticament, els militants no tenen la llista de militants per enviar-los un mail. Si una candidatura té els avals, aquella candidatura es proclama directament. Llavors, quan va ser l'única candidatura que van dir que havia aconseguit els avals telemàtics, es va proclamar i no va ser votat. Vull dir que Vox funciona d'aquesta manera. Llavors, bueno, llavors va passar que molta gent ha anat plegant, una va ser la Macarena Olona. Què li va passar a ella? Com passa, i no la defenso, que en el Congrés dels Diputats ho feia massa bé, eclipsava en l'Abascal, l'eclipsava. Llavors li fan la patada, no com la fa per Andalusia. L'envien a Andalusia a presidir la Junta, però passa que fa una pujada tan grossa al Moreno Bonilla del PP. A més, en aquella campanya, l'Abascal diu que si li falta un sol diputat a Moreno Bonilla per a presidir, no se lo regalaremos. Mentre abans quedava clar que Vox votaria el PP i si no em deixeu entrar no entro al govern, però us voto, no faré repetir eleccions, l'Abascal diu volem com la Junta de Castilla-León, no? Que hi ha el García Gallardo. Volem governar i volem que la Macarena Olona sigui presidenta. Però si falta un sol diputat no ens abstindrem, si no ens deixem. Llavors va passar que això va ser perjudicial, perquè molta gent que deia voto a Abascal perquè és més divertit que l'altre, però sí que governarà PP amb Vox, va ser que Vox, que el PP va pujar tant, llavors la Macarena Olona es troba que és, no és presidenta de Vox d'Andalusia, és una diputada més que haurà de fer el que li diuen, i és quan ella plega, ara ha fet un llibre sobre Macarena, que el va treure fa 15 dies, i té un síndrome d'Estocolmo, perquè diu que Abascal ha sido secuestrado, és a dir, allò dels països dictatorials, no? Que el rei és bo, són els ministres que són corruptes, no? Està secuestrado per Quico Méndez Monasterio, el plan Intereconomia. Jo no sé ara què passarà a nivell d'Espanya, què passarà perquè està tot és molt volàtil, ja hem vist que està passant ara que imputen el Puigdemont i la Marta Rovira per terrorisme, això dona moltes reflexions d'on estem. Jo a vegades havia dit que Espanya, que hi havia sectors d'Espanya que ignoraven a ETA perquè contra ETA luchábamos mejor. És a dir, enyoraven a ETA i que ens reafirmem i que ho enyoraven, no? Jo he sigut molt crític amb el procés. Per què? Ara s'ho feia. Perquè quan jo he anat al Sàhara, aquests llocs em diuen Xavi, quan vuelvas al Sàhara ja seremos independientes. A veure, una cosa és, jo vaig ser objector, no vaig fer la mili, però tinc un amic que la va fer,
que era anarquista i havien d'agafar les armes per si acaso, però era agressionet i petós, i em deia que li va quedar aquesta frase, que es deia Oye. El sergent em deia, Oye, gilipollas, agáchate que estás muerto, que el enemigo no es idiota, te ha visto y te ha matado. I aquí quan jo sentia els jutges, el Santi Vidal, un jutge dient a xerrades, com jo faig aquí, però es pengen a YouTube. És un secret, eh? Però us hem agafat les dades fiscals per tal, tal. És un secret. Dic, pensava que l'enemigo era idiota, saps què vull dir-te, no? I aquesta sensació l'he tingut... Què? Vam parlar massa. I també, més a més, el tema de suports externs i interns, i aquí lamentablement no hi havia prou suports. I l'enemic no és idiota, ni és intel·ligent, com Itàlia, que la Padània, i no estic posant el procés com la Padània, perquè si veiem els que pujarem a l'escena, com un verd, no estic dient això, no va passar res d'aquí, i aquest odi visceral, però bueno, ara m'anava de tema. Jo no sé què passarà si hi haurà investidura, jo fa dies que desitjo que hi hagi investidura, perquè si no el que vindrà ja sabem com serà. Abans d'anar-me'n a l'autor, però aquí també veus, tenim una ultradreta diferent. Ara quan parli dels grups que hi ha a Europa, Vox està amb els conservadors i reformistes, on està la Giorgia Meloni i el Llei i Justícia al PiS de Polònia. A Polònia han retallat llibertats, llibertat d'expressió, l'avortament, matrimoni homosexual, i la Meloni no ha pogut retallar encara llibertat d'expressió, bum bum bum, però per exemple les parelles homosexuals o les dues lesbianes que tenen un fill, només pot constar com a pare la que l'ha parit, l'altra és una amiga de la mama. Tal. Vull dir, la Meloni ha canviat això, és a dir, l'ultradreta, Vox està amb l'ultradreta, que ara en parlaré, no? Però amb el tema immigració, a veure, això ara ho estàs gravant, no ho has de tallar, però jo feia en broma, quan a Salt, en el 2011, quan Plataforma treu 67 regidors, a Salt, que és un municipi on hi ha immigració magrebina i gambiana, i et diuen molt que quan algú, com passa a l'Ejido, un magrebí o un gambià aconsegueix el permís de llarga durada, que de fet és de 5 anys, li diuen de llarga durada, de 5 anys, que el que fa és fotre el camp per anar a un altre lloc, sap que no hi hagi tanta conflictivitat, i aquest espai és ocupat, això passa amb el Ejido, per gent que arriba sense papers, deien quan a Salt, que hi ha molta immigració magrebina i gambiana i molta residència, va passar, si us recordareu, el 2011, que dels tres regidors de Plataforma, que els hi va passar dos? Qui se'n recorda del que sou iaios? Que van dimitir perquè dos tenien nòvio negre, no ho recordeu? Ah, sí. Que van sortir uns culebrons, no? Quan deien, hòstia, que bé estem. Si els regidors de Salt, de Plataforma, dos tenen nòvio negre, almenys comença la interculturalitat per la jodida, no? No està molt tan mal, no? Perdoneu, ja li he dit que diuen cachondeo. Home, quin és l'únic partit ultraeuropeu que el secretari general és negre? Estic fent conya, és que si no faig conya, és una miqueta així, no? Però esclar, però l'Ignacio Barriga ha dit coses que mai havia dit l'Anglada ni l'Albiol. L'Anglada deia, els immigrants deia, ell era molt espavilat perquè te'l fiquin una querella. La majoria d'immigrants, no tots, perquè n'hi ha alguns que són bona gent, així no em querellaran, són xusma, xusma, xusma. La majoria, no tots, perquè n'hi ha alguns que són bona gent, així no em faran una querella, no? Però que et surti dient a l'Ignacio Barriga que los progres hemos convertido los barrios en estercoleros multiculturales, això no ho deia ni la gent de Salt de Plataforma sobre el barri de Salt, ni la gent de Manlleu de les Cases García, que potser et sona aquell bloc problemàtic, ni ho deia el García Albiol. I ho diu l'Ignacio Barriga, que s'han convertit en els barris en estercoleros multiculturals, llavors que també és veritat que fiquen el tema d'immigració, però el tema fonamental és Espanya és una no 51 i no l'estat autonòmic, no? Abans d'anar a Europa, i així ja perquè no hi haurem molt, vull parlar de Catalunya. Al final hi ha una ultradreta catalana independentista. A Catalunya, quan hi ha el procés, sí que alguns regidors de Plataforma es van legalitzar un partit
independentista, de gent de plataforma, que no van treure cap res, van treure 67 regidors a Vic, no? Ai, 67 vots a Vic, liderat per una exmilitant de plataforma, però no anaven enlloc. Però llavors, mentrestant, hi ha un moviment anterior, que és que a Catalunya hi havia hagut el Partit Front Nacional de Catalunya, socialista autogestionari, que quan es dissol se'n van anar Esquerra Republicana, el PSC, el SUC no, perquè com a autogestionaris, amb un partit leninista no em queixaven. No sé si m'equivoco, els que sou una miqueta més joves que jo. No, el Front Nacional se'n va anar a Esquerra i al PSC, jo crec. Però era socialista autogestionari. Llavors és quan es legalitza l'any 99 el Front Nacional de Catalunya, agafant la sigla Front, però va estar mort. I és llavors quan en aquestes eleccions, vale, sí que abans hi havia hagut aliança, no, Unió Nacional Catalana, diversos partits d'ultradreta independentista 33. I això dels números us liareu. Els grups ultras van per números. Si veieu un Twitter o algo d'un ultra que té 88, qui sap què vol dir? HH, Heil Hitler. I si és 18, AH, Adolf Hitler. I si és 14, les 14 paraules de David, una frase de 14 paraules. Llavors van començar que amb el sentit d'independència dels baixos nois o així, ultras 33, que vol dir Catalunya, catalana, ni espanyola, ni musulmana, ni moros, ni xarneus. Jo no dic aquesta prova així, va. Però això era totalment irrellevant. Sí que el consens de setembre, ja l'MDT, el Moviment de Defensa de la Terra, i després, no sé com se deien, els havien fotut d'hòsties a Retrat de Casa Europa amb aquest sector, que tenien de símbol l'au fènix. Per què? Perquè el fènix és el renaixement del delta. Però això era totalment irrellevant i no es menjaven, no traien res a nivell electoral. Llavors és quan, després dels atemptats de Ripoll, el Front Nacional demana a Sílvia Oriols, que havia estat a diferents moviments independentistes, polítics, i també un grup que deia els intransigents, val? Doncs que lideri la candidatura de Front Nacional al Ripoll. És a dir, amb quin argument, aquí a Ripoll, els hem acollit, els hem crescut, un d'aquests dels atemptats venia a casa a bàsquet amb el meu fill, el portava al cotxe i li donava el berenar, i mira l'altre tal, i mira com ens ho paguen. I dius, bueno, ho puc entendre, i llavors dius, pots entendre que algú sacsejant això traies un regidor, ella. Però va passar que el front, que ella no era, de fet, del nucli del que manava el Front Nacional, li diuen que afluixi tant amb el tema immigració, i ella s'escindeix i crea Aliança Catalana. La sorpresa és que tot i que s'hagi escindit i és qui té la fama i avui també li va donar molta canxa, doncs després a Manresa Front Nacional, l'Ignasi Parramon, m'equivoco de nom, Sergi Parramon, l'Ignasi era un altre regidor, que no sé si és familiar seu, doncs Sergi Parramon ha tret dos regidors de Front Nacional a Manresa, també pel mateix tema. Però el fet és que llavors, ara Aliança Catalana ha tret 5 regidors i governa Ripoll. Clar, la Sílvia Rosa és una persona, mare de família, que ha tingut 5 fills, val? I jo crec poc viatjada, i per exemple aquest setembre estava a Andorra, i fa un tuit dient, estic a Andorra o a Colòmbia? Tothom em parla en castellà, on són els andorrans? Vaig estar a punt de dir-li on estan, a Palafrugell, de vacances a Nova York, a la seva torre en piscina a Ordino, i la gent no vol treballar per menús de 18 euros en un restaurant un dissabte a la nit. I això, perquè diu, no sembla Andorra o Colòmbia. Jo abans de fer vàlid contradreta vaig fer el 2007 un llibre sobre immigració en castellà, que me'l va dir el Manolo Pimentel, ministre de Treball que va dimitir barallat amb l'Aznar. El títol a mi no em va agradar, el va posar ell, que era el llibre de la immigració en Espanya, però Pimentel, era un ministre i empresari, era editor, deia, jo tengo una editorial y no quiero que si un trabajador se mete daño me metan en la cárcel. Ara us ho explico per lo de l'Oriols. El Pimentel deia, jo era secretari general d'empleo i me decía el ministro Arenas, da papeles a 50.000. Y yo deia, Javier, si hacen falta 200.000. Dice, no lo podemos decir, da solo 20.000. I llavors el ministre de treball i plega al cap d'un temps barallat amb l'Aznar. I ell deia que Espanya, per la demografia i per una paraula que en català no li trobo en això, ell deia idalia laboral, que és no vull treballar cuidant de les vostres mares que tenen Alzheimer per 800 euros, no vull treballar-hi, posant bolquers.
Doncs a Espanya feia falta 400.000 immigrants a l'any. Llavors, Espanya havia triat inconscientment... A veure, perquè la dona fa 20 anys, estic generalitzant, s'integri al mercat laboral una dona que estic generalitzant molt, que cobrarà 1.300 euros, com si té una persona en papers i haurà de pagar 1.000, l'única manera és tenir una equatoriana molt bona i molt polida, i així molt, molt agradable, cobrant sense papers 500 euros. I era la manera, aquí no hi ha una conspiració, la manera en què s'ha triat Espanya era perquè és aquí, és a dir, tenir gent sense papers i el regularitzem d'aquí 3 anys i han fet bondat, no? I tal. Però bé, llavors la Sílvia Oriols no vol veure, i llavors el Pimentel te'n deia hidalguia laboral. Jo no sé en català com traduir aquesta paraula, podem fer bústia, no bústia, pluja d'idees. El tema que la immigració i la Sílvia Oriols quan deia estic a Colòmbia o Andorra, tothom em parla en castellà sud-americà. Ningú parla català, doncs és un fet. És un fet, no? Però en ella, amb aquest discurs, que vol dir que m'ho diria, sé entendre poc, hi ha immigració perquè aquí han tingut pocs fills i hi ha un mercat laboral que el demanda. I inicialment, ho comparaven ara a la crisi de les pateres que hi ha a Hierro, que és un brutal per la capacitat de Canàries de gestionar-ho, i pels que es passen de llarg de Hierro, perquè si passes la llarg de Hierro, ja es moriran, saps? Per això es troba en Guerra l'última illa, no? Diuen, els que arribaven abans a la crisi de les pateres a 2006, Espanya era la terra camí de França, Alemanya i Holanda, i ara molts ja diuen que es quedaran aquí, no? Doncs la Sílvia Oriols no veu que la immigració ve perquè aquí no hi ha hagut fills, i hi ha feines i d'alguia laboral, no? Però bé, ara he fet una reflexió sobre immigració, ben altre tema. La Sílvia Oriols hi va passar una mica com l'Anglada quan la gent no va voler votar el Vila de Badal perquè no és de Vic i no és dels nostres. A Vic hi havia Ripoll, Jordi Monell o Monells, com et recordo, si és el mestre o sense, diputat de Convergència i Junts, que ho feia bé, i va plegar. I va dir que no hi era. Llavors va passar que anava un regidor de Junts. Es va cindir i va crear una candidatura independent i van posar una candidata de Junts, em diuen tothom que bona persona, però... Quan diu que ets bona persona, malament rai. Bueno, com deia aquell anunci, dic que ho Enriquez, vull dir, que no tenia gens d'edat. Llavors va passar que amb una candidata de Junts, que no arriba al dalt, i un dels regidors de Junts que fa una candidatura independent, doncs va passar que la Sílvia Oriols, que tenia un discurs clar, va passar d'un regidor a 5. I Junts, no sé si de 8 o de 9, de 9 a 3. Llavors passava que la majoria absoluta, em sembla que n'hi faltava una de l'Oriols, es tenien que juntar els altres, és a dir, a la llei municipal, la llei quan se digui, diu que amb el ple municipal els regidors voten a l'alcalde. I diuen, grup d'esquerra, vostès postulen? No, no postulo perquè he pactat fer govern en tal. Votarem el de tal. Llavors, si ningú té la meitat més un, de fet és més mig perquè són imparells, si ningú té la meitat més un dels regidors, el secretari nomena el que té més votat de paperetes, vull dir que si tu tens 5 regidors i tu 5, però tu tens un vot més que ella, tu. Llavors, al començament, la candidata de Junts va dir he fracassat perquè hem baixat de 9 o de 8 a 3, no governaré, però apoio un govern d'unitat. I al cap de 10 dies diu, no, em postulo. Que la de Junts es postulés, volia dir que no votaria, que va haver un pacte amb Esquerra, la CUP i PSC per fer alcaldessa a la d'Esquerra, i llavors una setmana abans i una de Junts em postulo, em votaré, et votem els mateixos. I et diu la gent que l'Oriols està agafant, com ho diríem, que ara fer una moció de censura és impensable. I agafat sobretot va ser el tema dels atemptats, no? Però a mi no em preocupa tant com gestiona Ripoll perquè no pot fer res
No, no pots retirar les ajudes, les beques de menjador. Tu no pots posar les beques de menjador als que no són de quatre països catalans o els que no són nascuts aquí, de pares d'aquí. Perquè, clar, perquè molts d'aquests nois, nens magrebins, són espanyols, vull dir, tenen la nacionalitat espanyola, no? No has de dir, els que no diguin els quatre, els seus pares siguin... No, no, no pot canviar, no pot canviar, canviar res, no? El perill de l'Oriols, que me'l diu? Parlament de Catalunya. Que està cantadíssim. Claríssim. Per què? A veure, jo crec que... Perquè jo sento... jo vaig escoltant discursos pel carrer de gent propera a mi, que em sé que els dic, fes el favor d'escoltar el que estàs dient. Escolta el que estàs dient, perquè t'estàs acostant a postures perilloses. Ai, no, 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 però és que, clar, no, no, però fixa't, és que jo vaig esperar no sé quants mesos a la Seguretat Social i aquests arriben els últims. Escolta't bé, perquè estàs dient coses que s'assemblen a Vox i a l'Oriols. I se m'enfaden, però em sento dir moltes, eh? No, no. I entra l'independentisme. Llavors, una gran part de l'independentisme... Votarà Aliança Catalana. Vés a veure un tema. Com ara està clar que l'Illa, que no m'agrada gens, serà el nou d'això amb els comuns o encara el Pere Aragonès, li pot saltar. És a dir, no serà que hi ha una majoria independentista clara. Ja sé que poden passar moltes coses, eh? I també depèn del que passi al Congrés dels Diputats en els propers 15 dies, si hi ha investidura o no. Ah. Però com sembla que el proper president de la Generalitat, és a dir, que el proper Parlament no hi haurà una majoria independentista, diuen les enquestes, mira, jo votaria això, no estic dit, perquè, però com sé que encara que no el voti, encara que el voti no el voti, governarà l'Illa, amb els comuns o amb l'Aragonès serà capaç de governarà ell, doncs mira, com ara no depèn del meu vot, el que deien amb l'Anglada. Voto a l'Anglada perquè així farà que... És que jo no dic que m'està gravant, jo no dic els morros. Si no vagin els morros tant pel carrer tan cofolls, que els posi una mica ratlla, no? I jo estic convençut que l'Aliança Catalana pujarà. No sé si voleu parlar d'aquest tema, perquè ara n'hi ha pels parlants d'Europa i tal. Sí, no, jo tenia un dubte sobre això, ja que surt el tema, perquè a mi se'm fa molt difícil pensar que l'Aliança Catalana, que a més, malgrat que tingui una líder carismàtica i que ha funcionat com l'Oriol, en un context molt concret, com el de Ripoll, post dels atemptats i tal, però al final no deixa de ser una extrema dreta independentista que està dividida entre ella, el Front Nacional, l'Aliança Catalana, altres grupuscles i tal, però abans explicaves que l'extrema dreta espanyola havia aconseguit entrar al Parlament espanyol, al Congreso, arran de les seves connexions dintre l'exèrcit, no? Les seves connexions amb el poder, amb els fiscals de l'Estat com el Boixader, amb l'exèrcit com l'Ortega Smith... No per l'exèrcit, agafant canxa mediàtica, Espanya surt en la 51 per la bona pressió. Sí, però i també una cobertura mediàtica. Jo crec que una extrema dreta independentista no sé si té tots aquests mecanismes i totes aquestes connexions amb el poder que li permetin fer el salt al Parlament. L'Anglada tenia molta més estructura, crec jo, eh? I no ho va aconseguir, i no sé, s'han d'aconseguir els avals. Clar, no ho va aconseguir. Però l'Oriol està usant amb molta punyeteria les xarxes socials. Bueno, sí. Molta. Em diuen que tenen de grup de WhatsApp, ho estan fent molt bé. Sí, tal patat, sí. Jo ho sé, jo no sóc incapaç de seguir-la perquè m'agafaria un atac. Però els meus fills, en tinc un de politòleg que s'hi dedica, llavors me va fent anàlisi ajustades cada X, no? Però ja rep els WhatsApp del grup que envia, A veure, ella fa coses que no estan basades en res, però és allò, embolica, enreda, que algú queda, no? Sí. Després, allò, quan és el que passa amb les xarxes, quan allò es veu que és una falsedat bestial, home, és la postveritat del Trump, n'han après ràpid. Després, les falsedats no es constaten, perquè hi ha 4 o 5 grups, o menys, que sí que es dediquen a desmuntar falsedats de les xarxes, però no els segueix ningú, que pobra gent que es desesperen per explicar això. També la sé que l'Anna Pastor verifica, però no és gaire res. Exacte, molt poc. Llavors, clar, aquestes coses queden, enrere que algú queda, i ja està. Veus, amb això, parlant de Vic, i que de Vic quan es va fer cordó sanitari de l'Anglada, un tema que és... S'ha de replicar o no s'ha de replicar?
Comença, per exemple, els marroquins es queden totes les ajudes, no sé què. No és veritat, perquè mireu aquí les estadístiques, sí. Si és clar, doncs que ara la majoria de Mohamed ja són espanyols, és a dir, ells sempre tenen tal, i llavors el que fan és allargar el debat que mai s'acaba. Sí, l'olla vull més estona. I llavors, clar, ells lideren el discurs. Mm. Però bueno, amb Aliança Catalana hi ha el tema si és ultradreta o no és ultradreta, i ara quan... És ara l'últim que parlant de la diferència entre la Meloni i la Le Pen. Llavors, el gran, en polítiques, hi ha dos eixos ara que són molt complexes amb els partits, que és l'eix nacional i l'eix econòmic. A Catalunya. Sí. Llavors, aquí pots trobar grupuscles molt estrafolaris. Va, no, però anava a dir... Que... Llavors, si és dreta, dreta de què? De l'eix econòmic? O esquerra de l'eix econòmic? Però puc ser d'esquerra en l'eix econòmic i ser anti-immigració. Puc ser-ho, eh? Pot passar. Ara parlem de... Llavors aquí, abans era molt clar, no? Els de dretes eren una gent, els d'esquerres eren uns altres. Ara no. Ara hi ha aquest eix d'abscises, no? que et marca posicions en el panorama polític molt diverses i molt controvertides a vegades. I és complicat, analitzar, i és complicat... Però si l'Oriol és ultradreta o no, hi ha un tema concret. Per exemple, la Meloni, que ara en parlaré, és a dir, el que ha fet a Polònia, el que vol ha fet l'altre, és tenallar els mitjans d'informació, collar el Tribunal Suprem, que s'ha fet a Polònia, no? A veure si era el Donald Tusk, que és del PP, diguem, sensat, per no governar, ho desmanteia, no? És a dir, si critica només la immigració però no vol retallar llibertat d'expressió, bum, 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 és ultradreta o no és ultradreta? Això, clar, és un debat molt complex, sí, sí, per una politòloga, per fer-ho, politòloga, que ho feia, no? Però llavors, clar, l'Anglada hi deia, a mi la democràcia em sembla bé, i el matrimoni musulmà, home, si dos maricons es volen pensar que siguin feliços, ho deia així l'Anglada, eh? Clar, llavors deien, esclar, deien, l'Anglada era un populisme demagog, xenòfob. El PP hi ha un lobby gay. Exacte, sí, vull dir... Doncs clar... No, perquè ara parlarem d'Alemanya, de la co-líder del Tanyet, que és una sonyana, no? Bé, clar, i parlarem les dues famílies que... Bueno, la número 2 és lesbiana, sí, no? Sí, la Alice Weidel, sí. No, no, prefereixo aquí... El Front Nacional, no? No, el PP, la... Com se diu? La que ha estat fent de portaveu perquè això no, perquè no és diputat el... O és el que era alcalde de Vitòria, però bueno... No, no, la, com se diu la número 2 del PP? La Maroto, no. El Parlament Espanyol. La portaveu. La portaveu. La Cuca Gamarra. Cuca Gamarra, sí. És lesbiana. Sí, home, era l'alcaldessa de Logroño, i tot el món ho sabe en Logroño, que són quatre, és lesbiana. Però bueno, això és una altra... Deixa que hi ha aquest d'això... Ara en parlem, però el tema de l'Aliança Catalana... És que el meu marit és de la Bonyo. I la sala del Bonyo. Perdona, eh? Perdona. A veure... Una pregunta, només, que no m'ha quedat clar. Quan has parlat de la Fundació de Naes, és una fundació de Vox, també? No, abans, a Abascal crea, a veure, Vicenços després. Sí. Vicenços és la fundació del partit creada després. De Naes és Defensa de la Nació Espanyola, que és el que convocaven a venir els 12 d'octubre a Barcelona en el 2013, quan encara no hi ha Vox, 2012, venien de Naes, que era una fundació, que una fundació amb seu a Cantàbria i rebia una ajuda, no recordo de quan, de 200.000 euros de la Comunitat de Madrid Esperanza Aguirre. Sí, però ja no existeix. Sí, sí, sí que existeix. Ah, sí que existeix. Sí, sí que existeix. Però la Lliga... No, no existeix. A veure, l'acte que va fer Vox, que no ho va fer Vox, però va ser Vox, a la plaça de Colón aquest dissabte no l'ha entrat, i la convocaven a Denaes. Ho veureu. Doncs deia, la Sílvia Oriol, si és d'ultradreta o no, a mi 8TV em van oferir estar en un debat amb la Rola i amb ella, un dels últims programes que va fer l'Eduard Pujol, i jo vaig per demanar la pila, doncs interrompim, tal, tal. A mi no em va agradar, però diuen que va quedar digne, no sé si algú va veure com feia això en el fax de 8TV, dels penúltims que va fer, i vaig veure una persona molt tancada amb el tema dels immigrants, esclar, però és igual, el seu discurs és
Clar, i ha donat exemple perquè ha tingut 5 fills. Fa Catalunya gran. No és clar, però, bueno, no és clar, però ha donat exemple, ha donat exemple en aquest tema, no ho sé. Però a mi el que em preocupa és per la intoxicació, perquè jo això ho havia vist amb l'Anglada i l'Albiol simultàniament el 2011 abans de les eleccions. L'Anglada va dient això, que les ajudes, tal, llavors hi ha un regidor, el regidor d'Esquerra, no, que estava a l'Ajuntament de Vic, surt el nom ara, presenta les dades. Si t'asseu així, beques de menjador, si t'asseu així, ajuda la demanda, si t'asseu així, bum, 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 comptant que Vic el 20 no sé què per cent de població estrangera, doncs la gent estrangera ha rebut el 29%, amb el qual és una cosa ajustada. És una fal·làcia. No. Soc treballadora social, llavors va per renta. Qui ja ho sé, sí, esclar. Llavors va dir l'Anglada, és mentida. Llavors, al cap d'uns dies, l'Albiol sacsejava a Badalona i en dos hospitals. L'antic hospital municipal, que li diuen així, que és la part de més tocada, Sant Adrià, que no ho dic bé, que està amb l'ICS, però tal, i el Can Rubí. I no sé per què l'hospital municipal fa 10 anys encara l'Ajuntament hi tenia compte. I que l'hospital municipal, la gent es vol operar les catarates, té cua d'un any perquè venen aquí a l'hospital sanitari, tots els mirants porten el seu sogre, no sé per què es posi catarates. Sí, sí. Llavors, ja aquell moment era el Ferran Falcó, de Junts, de Convergència, número 2 de la Conselleria, que era el regidor de Servei. En aquell moment era el regidor de Serveis Socials perquè el PSC havia trencat una iniciativa que era molt... Iniciativa en aquell moment era molt... no sé la paraula, com dir-ho? Izquierda Unida, encara no hi havia Podemos, eh? I llavors governava el PSC amb Esquerra i Convergència. El Ferran Falcó, que era qui portava Serveis Socials, li diu: senyor Albiol, només s'han operat de catarates amb l'últim mig any 3 persones estrangeres. I el temps d'espera són, i va dir l'Albiol, aquestes dades són falses. Clar, quan dius això, què fas? Per això dic si vale. A veure, anant ja una mica a Europa, perquè de fet aquí era l'extrema dreta del segle XXI, no què passa a casa, però bueno, i a Europa, no dic el títol, l'extrema dreta del segle XXI, dic, bueno, doncs, però parlem també d'aquí. I ara hi ha dos grans famílies, grups de l'ultradreta. L'ultradreta, per tenir grup al Parlament Europeu, necessita 25 diputats o més de 7 països. I ha sigut sempre difícil fer grup. Per exemple, després de les eleccions de 2014, li va costar un any a la Le Pen fer el grup, perquè l'ultradreta europea de Centre Europa i Nord d'Europa diu que els polonesos, els portuguesos, perdó, els espanyols, ens gastem en putes i vinos després de fer la sangria, els diners que ens donen del... Perdó, recordo que això ho va dir, no recordo que ho va dir, no? Llavors, fer un grup on hi hagi portuguesos, romanesos, que són europea, espanyols, amb alemans, danesos i tal, és molt difícil. Llavors, més a més, hi ha l'ultradreta, en aquell moment el Front Nacional, a veure si ho trobo, el vicepresident, era Florian Filipov, que era homosexual declarat, i com juntes això amb els polonesos, que estan pel matrimoni homosexual i per les teràpies de conversió dels homosexuals. I va costar un any fer grup. Llavors, per exemple, en el 2000, de les europees del 14, fins al 15 no es va poder que hi havia el grup Europa de les Nacions i Llibertats, que hi havia part de l'equip britànic, el Vlaams Belang, que eren els belgues flamencs tal, la Marine Le Pen, la Lliga Nord, el Partit de la Llibertat de Wilders, i tenien un homosexual de número 2 així, i l'Europa de la Llibertat i la Democràcia Directa, que hi havia altra part de l'equip, part de l'Alternativa d'Alemanya, demòcrates de Suècia, lituans, República Txeca, polonesos i el Moviment 5 Estrelles. Recordem que Matteo Salvini va governar Itàlia amb 5 estrelles que deien que s'assemblava una mica amb Podemos. Per això van posar Europa de les Nacions, no, Europa de la Llibertat i la Democràcia Directa, no? Que volien fer referèndums per tot. I ara
els dos grups que hi ha són Identitat i Democràcia, que hi ha la Marine Le Pen, Partit per la Llibertat d'Àustria, Salvini, Alternativa per Alemanya, amb la que té de numeradors la Liz Weidel, o Wiesel, no pronuncio bé, Weidel, que ella és lesbiana i la seva parella és una dona de Sri Lanka que viu a Suïssa, que tenen nens adoptats. Clar, com lligues això amb l'altre grup, que és conservadors i reformistes, que hi ha Vox, Nova Aliança Flamenca, que ara en parlarem, Fratelli d'Itàlia, de la Meloni, com fas els ultracatòlics polonesos amb aquests altres, no? Però vaja, cap aliança és perfecta. Recordeu quan el Puigdemont i el Comín aconsegueixen l'acte de diputats que els fa de Cicera en el Parlament Europeu? Assita Kanko, diputada negra de Burkina Faso, exmusulmana, que era vicepresidenta o és del grup aquest conservadors i reformistes on està Vox, perquè és de la Nova Aliança Flamenca. La Nova Aliança Flamenca està en aquest grup i l'Elisa Kanko, això és quan parlem de si parlem de com s'ha convertit un tratat, o és un tema molt complex, és un dels casos d'ex-musulmana que se'n va a la dreta o a l'extrema dreta farta de que els partits d'esquerres i de centre es neguin a afrontar el drama de les filles de musulmans a Europa que no poden deixar de ser musulmanes si ho fan públic i no poden casar-se amb un no musulmà. O que critiquen que tots podem ser bisexuals i transsexuals però no qüestionem el drama de les filles de musulmans. És a dir, a cap país musulmà no hi ha matrimoni homosexual, però tampoc hi ha matrimoni d'una musulmana amb un no musulmà, perquè l'islam va amb el semen de l'home. Aquí coneixereu totes les parelles de marroquins amb noies, amb dones d'aquí, perquè el tal. I el fill no es pot dir Jordi, sinó que s'ha de dir Tarek. Alguns el que fan és buscar noms com Elias, com Eva... Jacint. Què? Jacint. No, Jacint no. Jacint se diuen ells també. No, no, Elias... Thomas, perquè estan així, no? Llavors, aquí és clar que es pot casar una Fàtima amb un xaval d'aquí, però a la família li fa el boicot. Llavors, jo, precisament, aquest editorial, que és molt... Vull dir, va fer un llibre sobre Ucrània defensant el Putin, vull dir, no és gens... Podria dir broma, és... Tu que deia, tenia una broma i fer rendida, perdoneu, saps què vull dir? Tal? Em va fer un llibre que es deia No està parant, de la Mimun Hamido, que és una meliència atea, dient aquí, ¿por qué le permitimos a un imán lo que no le toleramos a un cura? Vale, aquest és un debat molt complex. Vale? I només poso ara una última pinzellada. La Yolanda Díaz de Sumar, quan fa la presentació fa dos anys, es fa la foto amb la Colau, la Mònica Oltra i recordeu una de Melilla amb Bel? La Fàtima Ahmed. A Melilla i a Ceuta, tots els partits, menys Vox, tenien Mohameds, Fàtimes i Abderramans. En Vox tots eren Jorge, Felipe o Tomàs o Luisa. Però en canvi, ara en aquestes eleccions, les municipals últimes, que són a Ceuta, l'única candidatura que no hi havia Jorge ni Marías era el Movimiento por la Democracia y Ciudadanía de Fátima Ahmed. Tots eren musulmans i hi havia una Carmen, l'única, que era la parella, crec, conversa d'un d'així. Llavors és la polèmica que s'ha fet perquè la Fàtima Ahmed es va posar el vel quan va entrar en política i la crítica que es fa a la Najat, no sé què, d'Esquerra Republicana, que es va posar el vel per parlar en nom de la comunitat. Bé, això ho dic per la cita Kanko, però fixa't que se m'esparla de... És a dir, no criticarem això perquè ella s'ha de fer el seu camí. I quan dius elles, la devalues, ja és una persona. No serem, el discurs és no serem colonialistes i no direm si han de portar o no portar vel. Però com et diu un altre naixat, el Haizmi, que jo l'admiro molt,
Diu, a Catalunya hi ha nenes que no poden anar de col·legi, no poden fer piscina, tal. Però el problema és que quan aquesta, tots som, podem ser bisexuals i transsexuals, però si una noia, filla de marroquins, vol tenir relacions als 16 o als 21 amb un amic no musulmà, és clar que es podrà casar si vol. Però, bueno, llavors, la cita Cancor de Bèlgica és un cas d'una persona que ha anat amb un partit ultra per això. Un altre cas és la Hayan Al-Isri, la somalí que va ser diputada holandesa i va ser diputada de les dretes també pel mateix motiu. Són la Hayan Al-Isri, que va, ara està refugiada als Estats Units. Bueno, és igual, deixem el tema. La cita Cancor és la que va rebre el Puigdemont, una diputada negra al Parlament Europeu, va rebre el Puigdemont i el... Comín. I el Comín. I és vicepresidenta del partit Nova Aliança Flamenca, que forma part de conservadors i reformistes on està Vox. És a dir, igual que una part de l'ultradreta, la Lliga Nord, que ara hi ha la Lliga Nord, on hi havia el Salvini, l'Estat Le Pen, van fer un referèndum de la Catània, que abans he comentat, una part dels partits que estan en Vox al Parlament Europeu són independentistes, potser per part. Llavors, és una gran contradicció que està vivint, no? Vull dir, que Vox se'n va allà i et trobes que la vicepresidenta del teu partit és la que fa de Ciceron el Puigdemont. Llavors, ara les dues famílies, com deia, que hem anat amb aquest tema del vel, hi ha Identitat i Democràcia, que hi ha la Marine Le Pen, el Salvini, Llibertat d'Àustria, i l'Eith Way, l'Alternativa per Alemanya, que és lesbiana, i l'altra que és on estan els conservadors i reformistes, que hi ha la Meloni de Fratelli d'Itàlia, Germans d'Itàlia, i a Vox, Nova Aliança Flamenca, que hi ha aquesta, la cita Cancor, i hi ha també el PiS, el Llei i Justícia de Polònia, i són models bastant antagònics, perquè és clar com lligues les dues famílies, perquè si hi ha Costa, si un dels punts és Europa, i si Europa en roba, estàs defensant, no pots defensar que els diners baixin pels del sud, i a Costa fer grup amb aquests, així, i la Unió, l'ultradreta europea està amb aquestes dos, són més de dos, perquè hi ha el tema catòlics i ultracatòlics o no. Van passar a conservadors i reformistes, li va passar dues males notícies fa tres mesos. La primera va ser que a Espanya que el PP amb Vox no feia majoria absoluta i Abascal no seria vicepresident i s'ho creia, ho serien. I la segona va ser doncs, que el PiS, el Llei i Justícia de Polònia, no tenen majoria i tornarà a governar el Donald Tusk, que és un partit popular com la Merkel, podríem dir molt més sensat, no? Però tot és molt volàtil, no? Fa 6 anys va intentar, o 5, la Steve Bannon, el que era l'assessor de Trump, per això de la postveritat i de les mentides, va venir a Europa, es pensava que vindria aquí i amb diners i tal, i idees s'uniria a l'ultradreta. Vox va captar molt del Bannon, el tema del Twitter ràpid bèstia, les mentides i així, però li va ser impossible perquè com pots unir un partit amb altres i com pot venir algú dels Estats Units a dins, què s'ha de fer, no? Però bueno, l'ultradreta està aquí i es torna a parlar ara, les eleccions europees, que seran el maig proper, fer un sol grup. La Meloni volia fer un discurs, per exemple, per a OTAN, amb Ucrània, la Meloni, aconseguir influir el Partit Popular Europeu i fer un pacte entre el sector més ultra o més com no, del Donald Tusk, el que ara torna a governar Polònia, fer un pacte entre l'ultradreta, que lideraix ella, amb el Partit Popular. I això no hi ha anat bé perquè el Donald Tusk ha guanyat a Polònia i ja ho veurem, però l'ultradreta està aquí. Europa, malgrat veure el que ha passat amb l'UKIP, que han marxat de la Unió Europea i els hi va molt pitjor, no és la solució, però bueno, van dir mentides si no passa res, i sigui per la immigració, sigui perquè la Unió Europea ens treu sobirania, està aquí.
Una cosa que diuen que és positiu, vist positivament de la Meloni, no per el que fa, sinó per el que no ha pogut fer, va prometre acabar amb les pasteres i n'hi ha més que mai. Però diuen que malgrat que la Meloni reconeix que hi ha més pasteres que mai des de Líbia i Tunísia, no baixa popularitat i tornaria a guanyar les eleccions. Podria dir, hi ha eleccions europees a un any, a Europa hi ha aquestes dues famílies, a Polònia, que es va fer la gran retallada de llibertats i jutges, sembla que el Donald Tusk ho revertirà, i de moment aquí tenim que no sé què estarà passant ja que està davant de la sede de Ferraz, que avui convocaven Democràcia Nacional i tots allà a anar-hi, no? Si hi haurà investidura o no, però bueno, hi ha unes ultradretes diferents, una que més la polonesa amb la família, defensar els agricultors i Europa tal, l'altra és la més de la, els immigrants ens envaeixen, i simplement amb el canvi climàtic, com això acabo, canvi climàtic i la inestabilitat de Líbia i Tunísia, els cops d'estat a tota la francofonia africana, la immigració seguirà venint i és molt fàcil que vinguin amb papeles. El Zapatero va afrontar la crisi dels cayucos a 2006, és veritat, donant visats per primera vegada, va poder venir gent amb papers des de Mali, des de Mauritània o així, però ara la magnitud de la crisi climàtica, dels cops d'estat i crisi econòmica que hi ha a la francofonia, diguem, negra africana. El Senegal, amb el tema de la pesca, que diuen que se la queden els pescadors europeus, de la Unió Europea, i el desgavell que hi ha a Líbia i a Tunísia en vindran més. Llavors sempre hi haurà persones com la Meloni, com la Sílvia Oriols, diu, voten a mi, que jo posaré ordre. I aquí estan, però bueno, acabo ja, m'he enrotllat molt i podem fer una mica de color aquí. Molt bé. Bueno, no, jo... Molt bé. Sí, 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 dona una mica. Es tanquen o no es tanquen? Perquè com hi ha moderat, que hem de tenir mitjà. No, no, tenim de 10 fins a les 8. Estem molt bé. Estan per a les 9, però no. Bueno, és a dir, has començat amb el tema de que, afortunadament, a l'estat espanyol, Catalunya, no són racistes. No són tant. No, bueno, doncs no són tant racistes, diguem-ho així. I en certa manera, doncs, penso que ja s'ha acabat dibuixant un panorama en el que l'extrema dreta, el possible auge de l'extrema dreta, va força vinculat justament al procés migratori. I per tant, els rebuts que puguin generar doncs, persones convingudes d'un nivell determinat econòmic, d'una cultura i d'una religió determinada, etc. Quan plantejaves abans d'Esther, és que hi ha companys, gent d'Òmnium, no, propers, independentistes, etc. És a dir, doncs, bueno, plantegen determinades qüestions relatives a un posicionament que podria estar molt a prop del racisme o de la xenofòbia. Doncs jo crec que és un fenomen que s'està donant i que s'apareix en les nostres amistats, en les nostres relacions. I jo crec que això doncs és bastant imparable, sincerament. Jo crec que això és un tema que serà una tendència bastant evident i que va vinculat, i aquí poso l'exemple de Vic, quan a Vic l'any 85 hi havia 50 nois magrebis en tota la ciutat, no hi havia problema. Quan hi havia 5.000, hi havia un problema. I això és el que normalment sol passar. Des de la presència dels imams, la influència que poden tenir el servici ideològic, doncs, etc. Doncs, bueno, això doncs, està present. Per tant, davant d'aquest panorama, la pregunta és què fer? És a dir, doncs, com actuar? En quina línia treballar, és a dir, com des d'una opció justament doncs, de lluita contra la xenofòbia, contra la discriminació, doncs, quins arguments, de quina manera doncs, ens ho podem plantejar. És a dir, perquè jo crec sincerament que la tendència és aquesta, eh? És a dir, la tendència és amb més migració
i més actituds xenòfobes. Però com a conseqüència? Però l'ultradreta a Espanya no va arribar al Congrés dels Diputats per la immigració, sinó per les catalufes. No dic que no. Però en aquests moments... És que Espanya ve molt més ser anticatalà que ser xenòfoba. Així és una altra cosa. Una altra és com va arribar. I una altra cosa és quin és el discurs d'ara. Però fixa que el que els està motivant ha sigut la de les indultes. És a dir, per un tema migratori no hi ha hagut el que està passant així, ha sigut un tema molt de testosterona, saps? No? Jo crec que això està passant, el tema de la xenofòbia, jo penso que passa més a Catalunya també perquè hi ha un discurs que jo no he pogut contrastar, que és Espanya ens ho envia tot a nosaltres. Exacte. Però això s'ha de ser molt burros, perquè no és veritat. Hi ha aquest discurs. Este és un que deia el Correu. Això diu l'Oriol, se'ns envia molt. Sí, però aquest discurs s'està reproduint amb una velocitat. Sí. Però llavors però això passa aquí, i això dona vots a l'Oriol, però Espanya dona vots al que tu dius. Espanya és una i no m'hi plantejo. Però no és veritat, més o menys igual que es deia que el Pujol portava marroquins perquè te'l pagui, no. Per què? Per què els portava? Perquè amb un latí no el fas parlar català, però amb un latí l'acaba parlant. Tòpicos! Bueno. Ojo! Sí, però el problema no només és l'ascens de l'extrema realitat en relació al tema de l'internacional, que això ha sigut un referent, entre altres coses, perquè històricament la transició del 78 hi ha una sèrie de qüestions de feines pendents que no ha fet des del punt de vista judicial, des del punt de vista dels legals, etc. Però a banda d'això, que sí que és veritat que hi ha un element aglutinador a les Espanyes en contra o a favor de la unitat nacional i per tant en contra de les perifèries, en contra de tot el que sigui diferent, que és un element també que està vinculat al tema de la xenofòbia, doncs el problema no només és en Espanya, però és a Catalunya també, o és al País Valencià, és a dir, doncs, perquè clar, és a dir, el que tu comences a veure en determinades ciutats de Catalunya, el del País Basc no es veu. Al País Basc hi ha molt poca immigració. Ah. És a dir, llavors, no es veu present per això, i aquí sí que hi és, hi és i serà. Pot haver-hi aspectes de diferents aspectes que podríem analitzar, però el que sí que és evident, igual que hi ha immigració aquí, hi ha doncs, a les Illes, hi ha el País Valencià, etc. I això serà una realitat que pressionarà i que pressiona cada vegada. El tema és com es combat, perquè on m'he trobat a vegades haver de posar cada lletja, però a vegades em vien de actes com aquest que dic, és un error anar demà a la carpa que posarà Vox aquí, començar a feixistes tal, acabarà volant on hi ha una empresa i tal, i surten que ho explicava, que per exemple Vic, que tothom es coneix, en l'època que l'Anglada tenia 5 regidors, la CUP tenia clar que no s'havia de contramanifestar-se a la mateixa hora, perquè Vic, que tothom es coneix, i la filla d'un és amic de l'altre travessal tal, sabien que l'Anglada s'emprenyava si no hi havia contra quan feia un any, i em deia un dia, Xavi, avui els guarros no venen. No sé, vosaltres, doncs van usar. Sí, el diuen els guarros, eh? I Vox també diu, l'ha venit de les guarros. Els guarros no venen. Dic, ai, no ho sé. Diu, és que si no venen no vindrà la brigada mòbil i no sortirà, i aquest acte no se sortirà un breu així del 9-9, que ningú se n'enterarà. No, llavors diuen, no ens hem de contramanifestar. I llavors, per exemple, el tema aquest de fer alerta antifeixista que la va fer Podemos quan Vox entre Andalusia i tal i qual, es va donar compte Podemos que la va cagar perquè a Vox, que no és idiota, quan la campanya que l'Ayuso va treure una majoria absoluta amb la panya de buscar aquí la data. A la pandèmia, quan va a aquelles eleccions que va treure una majoria absoluta a l'Ayuso, com era post-pandèmia, es feien actes a places públiques. I Vox va decidir, en lloc de presentar els candidats allà a la plaça de Colón, o al barri on es feien les cassolades, com se li va al barri, que hi ha Muñoz de Balmas, on surt el nom del barri de Madrid, on se feien les cassolades contra les restriccions, ho va convocar a la plaça Roja de Vallecas. Va venir l'art antifeixista, és una plaça, no es pot portar cap a una plaça, hi havia més gent contra, van començar a volar ampolles, els han de distorbir desbordats, es va fer a les 6 de la tarda, i totes les cantenes 3, Telecinco, La Sexta, tallant, clar, barricades en Vallecas, sense contenedores, tal,
i l'Abascal dient mañana por la mañana tenemos el codo de guardia posar una canella contra el ministre Marlaska per no garantitzar els actes de relació de la força política a la precampanya. I si jo hagués fet era la presentació de candidats en precampanya a la plaça de Colón, hi ha sortit doncs 30 segons a Televisió Espanyola i un minut i mig a Telemadrid. Com era a les 7 de la tarda, batalla campal, i sobretot els antidisturbis desbordats, a més a més l'Abascal va provocar, perquè diu voy a ver para la querella a cuántos pasos están los que nos agreden. I va saltar de l'atril i se'n va anar caminant on hi ha aquí el vidre aquell i diu, estan a on estàs? A 13 passos, a 13 passos. Clar, els antidisturbis diuen, què fa aquest tio? I se'n va anar així, tal, i bueno, es va desbordar tot i ha dit que és un error. I recordeu aquelles imatges llavors, després, quan va l'Ignacio Garriga i l'Ortega Smic a Vic, fan un acte a Vic i es va liar la Mari Morena, marxen amb dos furgonetes, hi havia en plan pel·lícula Holocaust o Zombi, on es va pujar sobre la furgoneta fent així picant i que el podien atropellar. Clar, aquelles imatges, recordo que era un dissabte i totes les cadenes, mira com són els xenòfobos de Vic, pel tal d'intensats, no? I això li dona vots, gent que diu, mira, jo votaria el PP, però no em sembla bé el que fan a Vox, voto Vox. Va ser un error, més a més, no? I en canvi hi ha sectors que creuen que posar-te a cridar Vic, Reus, Tarragona, Saralatal, a un metro de l'Ortega Smith o de l'Anglada, doncs et dona tal, i és totalment contraproduent. Però això és un debat que, uf... A mi m'han dit que m'havia passat de la barricada perquè defensava els ultres en lloc de defensar el tal. El que és contraproduent és que l'hagin blanquejat, l'extrema dreta. Perquè tot això passa a vots perquè li han permès tot. A veure, el Front Republicà no li van deixar fer un debat quan tenia possibilitats de fer un debat. El Front Republicà, del Bano Dante Fachín. I en canvi, a l'Abascal, amb la mateixa situació, li van permetre participar en debat. No, però mira, a la primera campanya no podia assistir als debats, a la que ja aconsegueix diputat tal, ja està, és un partit parlamentari. I l'extrema dreta, si ha pujat tant, és culpa de les bales polítiques de l'esquerra. A Grècia mateix, quan estaven a punt de fer un pas important, l'esquerra, es van tirar enrere. Però perquè era Alba Daurada, que eren neonazis. Però no era Alba Daurada els que van guanyar la selecció. Tu dius els després. Cidipas. Cidipas és els que és Podemos, seria. Bueno, una espècie de Podemos, igual com el... Com el de França, que va quedar segon. En aquell moment l'ultradreta forta era Alba Daurada, que era en plan per a... Perquè també d'alguna manera a Grècia hi ha gent com aquí amb el Franco que diuen, va fer coses bones. És a dir, que no renega, mentre a Alemanya tothom renega del Hitler, i a Itàlia del Mussolini no renega, però tampoc es reivindica. La Giorgia Meloni estava amb aquell partit que deia no renegare, no restaurare, doncs bueno... A Grècia, com aquí, es pensa que el cop dels coronels i el cop del Franco posa ordre en el caos. Sí, sí. Però és clar, com ho fas per no... Jo amb això he discutit molt. És a dir, si TV3 ha de fer un debat, com fas perquè no vingui Vox? Bé, és que no se li tenia que haver permès. En el seu moment... Però és un partit legal i... Quan no ho era, quan no ho era. És un partit... Quan no ho era, no anava als debats. Però no ho tenia que ser legal. Clar, però que sigui un partit. Els seus estatuts, el que diuen, no permeten que sigui legal. O sigui, acceptar que Franco era un... Però tu que fan els estatuts parlen d'Europa, de la família cristiana, de la nostra mandat con Iberosfera, i els estatuts... Sí, però tot això... El que és el franquisme, que ells accepten i que està dintre de la seva ideologia, està prohibit. Però els estatuts no hi és. A Europa està prohibit, això. Sí, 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 està prohibit. Però jo penso que Espanya, en això de democràcia militante,
Igual que et dèiem, s'ha d'il·legalitzar Junts, no? Perquè Espanya és una nació militant i tu et pots cagar amb Espanya i ser diputat. Saps? Militant vol dir, no sé si tens una paraula jurídica, no sé. És a dir, que només defensin la Constitució poden ser, no, no, Espanya no pots estar contra. I perquè no es pot il·legalitzar Junts, vale? Llavors, doncs, també es pot ser, i els estatuts són molt ambigus. Sí, clar, perquè hi ha partits republicans que teòricament, si la Constitució diu que hi ha un rei, sí. No podria... Bueno, el mateix Vox, el seu programa, és a dir, parla de derogar la Constitució, acabar amb les autonomies. Però el derogat diu, sí, però no diu com. Legalment, eh? Fem de reforma constitucional. És a dir, això és... Avui, de totes maneres, les xarxes de la dreta estaven fins i tot posant a la picota el rei, perquè mentre passa el que passa aquí, mira el paso este donde está ahí, mira donde está este con la reina, con la corona y no sé què, i no nos defiende. I una altra de bona que surt, no sé si sortit avui, Nostrada... El Borbón i Sánchez Castejón, la misma mierda, són. Això es cridava ahir. Això es cridava ahir. Quan ens ha estufat la policia, que ens encanta... Ara, mira, el que parlava amb el Miquel Montalet del País em diu aquí, jo crec que Vox se va descolgant, és a dir, s'ha anat tant de les mans que si han d'haver hòsties... Clar, perquè si hi van la que deia el Fundes del Culpable i Democràcia Nacional ha tuitejat la tal, i els crits que senties ahir i ara els mateixos crits de Democràcia Nacional, saps, no? Però inclús si veieu el vídeo d'ahir, que us deien... L'Esperança Lliure. No, anaven dient, viva Cristo Rei, anaven cridant això a la seu del PSC. Clar, i això no agrada al PP moderat del Feijó. Mira el vídeo de David Melero, on estan cridant viva Cristo Rei, a Barcelona, eh? A Espanya, que és que era una musulmana. I l'Esperança Aguirre demanant un referèndum per l'amnistia, per la llei d'amnistia. Hosti, que democràtica, ara, zero. Vinga, fotem referèndums, ara. Però l'Esperança Aguirre és la que es va emprenyar amb el Rajoy i no es va ficar a Vox, però la germana de l'Esperança anava a les llistes de Vox aquestes últimes eleccions. Sí, sí. Però bueno, jo, a veure, la cosa està peluda, però m'encanta sentir-los dir coses d'aquesta, perquè penso, home, ara que la policia els fot canya, diuen que no es traten com a fer... Però avui hi havia un article, ahir o avui, molt bo. O sigui, la policia només havia de pagar segons qui. Ara que els hi peguen d'ells, No sé si han arribat a dir que els havia imbuït el Pedro Sánchez, que havia fet amb la policia. Bueno... Dient que, doncs, els haurien d'haver tirat al mar violins a Barcelona, l'heu sentit? Aquesta no, i que bona, però això és molt gros. Això a Madrid, dient ahir, violins són musculars, violins, dient-los violins, a Barcelona s'haurien d'haver tirat al mar. El que a mi m'emprenya és que ens s'apropien de molta cosa del 2017. Però si aquí... I ho torcen. De quin any dius? S'apropien molta cosa del moviment independentista. Val, però hi havia una articulació digital, que el Pep Martí no ho mirava, i que em preocupa el que està passant avui, diu, hem tornat a l'any 36. El 36, companys, ai no, perdó, les esquerres i els tal guanyen per poc, tenen majoria absoluta. Aquella època era més fàcil i el primer que fa el govern popular és indultar el company de los que agafa el pas, és més fàcil, indulta. Llavors hi ha bronca callejera. I ho estem tornant a allò. Aquella bronca callejera i enfrontament físics, va haver-hi una gran cagada de les esquerres, que va ser carregar-se, va ser gent del PSOE, carregar-se el cap de l'oposició. Saps que el van matar sense saps així, no? El Calvo Sotelo. Però diu, estem tornant aquí perquè era s'indulta el Companys i els de la Revolució d'Astúries, i estem en aquesta situació. Qui ho diré, això, dius? Crec que és Pep Martí, Nació Digital, hi ha un article ara. Mira, t'ho diré, a veure si no ho rep. Sí, és un article del bo. A veure, ara t'ho diré perquè en l'envio que fa Nació Digital, jo no l'he borrat. El problema de la dreta espanyola és que no té cintura. Llavors, quan no es va per allà on ells creuen que s'ha d'anar i se salva Espanya, tot l'altre ja no hi jugo. Clar. Llavors ja... tergiversen tot el que és democràcia. Mira, és un article de la Nació Digital d'ahir,
La dreta enyora la primavera del 36. I comenta així, no?, de que s'amnistia el Companys i que estem en aquesta situació. Per això dic, aquí la cosa va per altres paràmetres. Per això jo no sé, jo vaig dir un dia en broma, què és més perillosa? La ultradreta de la Meloni, que l'enemic són les pateres, o la ultradreta de la Bascal, però també de la Aguirre, que l'enemic som nosaltres? Bueno, cadascú suposo que cada dreta utilitza els recursos que té a sa mà per carregar-se al final de la democràcia. És a dir, aquesta és la qüestió. És a dir, què ven, per exemple, en un país com Itàlia que aconsegueix la unitat del segle XIX-XX, en què ser italià és un honor per a tots els que conformen la península. Doncs, evidentment, és a dir, el tema tret de la pandèmia, etc., és a dir, que és molt mínim, la Lombardia, etc., doncs, bàsicament, és a dir, el tema que pot unificar la reacció, l'acció contra l'estat democràtic, és el tema de la immigració, la gestió d'Europa, etc. És a dir, Espanya és totalment diferent, per tant, és a dir, és perfectament comprensible que, en el cas d'Espanya, l'element, un aglutinador de la dreta, del feixisme, sigui la mitjana d'Espanya, i per tant, contra Catalunya, contra el País Basc, contra totes aquestes debilitats separatistes i independentistes. Això penso que és una cosa... Sí, però fixa't, Vox vol derogar les autonomies. Eh? Vox vol derogar les autonomies. Sí, perquè considera que és el primer element del càncer que pot acabar amb Espanya, amb la unitat d'Espanya. Per tant, és a dir, quan acaben les autonomies, per suposat, i ho diu clarament. Però és clar, és a dir, doncs, és que hem de tenir en compte que hi ha autonomies que històricament no han volgut fins i tot assumir competències que l'Estat els donava. És a dir, les autonomies al final és un café para todos en una situació determinada en la transició del 78. És un café para todos perquè, esclar, jo no vull ser més que Catalunya que el País Basc o el País Valencià. Llavors, és a dir, doncs, però és que el gran problema, justament, un dels grans problemes de l'articulació d'Espanya, que està present aquí, és a dir, entendre que Espanya no és una unitat de destí universal, com deia José Antonio, sinó que és una realitat plurinacional. I aquesta és la qüestió que costa digerir per als espanyols, que consideren que Espanya són ells, i ja està. I són ells, i tots han de ser. Però no és un fracàs de la generació que són aquí grandets? No entiendo que sea un tenedor, le llamamos forquilla, no es para joder. Tú tienes tenedor, porque que es decir, aquesta sensació, saps, tu tens una llama tenedor, però que hay que llamarle forquilla. Has començat abans parlant de gent que no saben qui és segons quins personatges. Sí. Hi ha dues generacions, dues, que no saben el que és la Guerra Civil Espanyola. No han conegut el franquisme. Tot el sistema educatiu. I això els hi ve molt gran. No en saben d'això. Però tot el sistema educatiu, tu que has estat inspector fins ara. A veure... Que no s'estudi... Que no sàpiga... No. És una distància de les generacions. Sí. El meu pare va viure la Guerra Civil i per mi la Guerra Civil era una cosa absolutament llunyana. És a dir, el tinc més apropat als 70 anys que quan tenia 14. Perquè ara l'entenc, ara sé què ha passat, comprèn la realitat a partir del passat, però és a dir, doncs... Però que els joves no sàpiguen res, ara, molt? No saben com ho hem viscut nosaltres. És a dir, a veure, jo recordo la Guerra Civil, per mi era una anècdota, una sèrie d'anècdotes que quedaven absolutament llunyans de mi. Jo és a partir de que entenc que estem en un règim dictatorial que falta llibertats i que Franco fa no sé quants anys que està manant com a president de la Guerra Civil, és en aquell moment en què començo a entendre coses als 18 anys. Però és a dir, això és una cosa absolutament normal. Jo crec que la canalla que pugui preguntar ara que era el 18 de juliol o per què aquesta data, és absolutament normal. És a dir, doncs, és lògic. La nostra funció és ensenyar els llibres a les escoles. Clar que s'ensenya la història. Una història, lògicament, és a dir, doncs, molt allunyada, perquè estem parlant de fa quasi 100 anys, molt allunyada, com per exemple quan la meva àvia m'ha explicat quan havia molts anys les guerres carlistes. O sigui, jo no, la veritat és que no, ni estava absolutament lluny. Està, insisteixo, molt més a prop en aquells moments. Estic jo més a prop ara als tendents de les guerres carlistes que no quan tenia 10 anys que m'ha explicat les guerres carlistes. A nivell curricular,
Això és a quart de l'ESO i a segon debat. El problema és si s'hi arriba o no s'hi arriba, perquè com que el currículum hi ha de tot últimament, doncs a vegades costa d'arribar-hi. I després, també, com ho expliquen els professors actuals. I després, també, s'està produint un moviment, així com es va produir tot aquell moviment de pares contra el català, bueno, que encara s'està produint, però que en els 90 va ser molt potent, doncs jo, tinc, jo estic amb un grup de professors que fem memòria històrica. Jo soc jubilada, però estem treballant en memòria històrica a l'aula. Tinc companys ja que els ha cridat el director i els ha dit, ha vingut un pare a queixar-se, que aquest tema no vol que li expliques al seu fill. Dimarts. Sí. No, no, que la cosa s'està posant molt important. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Gràcies per convidar-me. A tu. Molt bé. No, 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 no